Sí, bona tarda o bon vespre a tots i totes. Gràcies per estar aquí al Consell de Barri del Carmel. Bé, abans de llegir l'ordre que tenim del dia del Consell, vull disculpar a la regidora, la Mercedes, que vindrà una mica més tard, però vindrà, i simplement que ara no pot estar al començament, no, d'aquest Consell. Però vindrà, tranquil·la que vindrà i respondrà les preguntes. Bueno, l'ordre del dia, primer de tot, com sempre fem, donarem informació i retorn per part del govern sobre les actuacions realitzades o previstes al barri i les quals, bueno, es van fer demandes o preguntes a l'anterior Consell. A continuació, es donarà la informació sobre l'activitat de la comissió de seguiment del barri a càrrec del vicepresident, el Frank Pérez. Després, a continuació, hi ha la informació sobre la situació actual respecte al recorregut de la cabalgada de Reis. I després, informació sobre el projecte del casal de barri del carrer Llobregós 107. I després, a continuació, doncs, tota la part de pregs i preguntes, no?, que molts de vosaltres ja ens heu fet arribar. Doncs, com a primer punt, el retorn. Sí. El Frank vol, bueno, ha de dir una cosa primer. Sí, buenas tardes. Bueno, como representante de la Comisión de Seguimiento y vicepresidente del Consell, antes de iniciar este Consell de Barri, quería tener un recuerdo para un miembro de la Comisión de Seguimiento y un líder vecinal de aquí del barrio de Carmel, que es José María Chorén, presidente de la Asociación de Veïns y de Botiguers del Baix Carmel, que pues, hace una semana pues, nos dejó, y si no estaría hoy aquí, estoy seguro. Y simplemente, pues antes de iniciar pues, este espacio participativo, quería hacer este recuerdo. Vale, gracias. Bé, doncs comencem amb el tema del retorn de, bueno, de per part del govern sobre temes que teníem pendents, no?, de l'altre Consell, que la majoria són actuacions relatives al tema de l'espai públic. Precisament he de dir que després explicarà una mica millor tota l'activitat que hem fet, no?, al vicepresident, al Frank. Precisament la comissió de seguiment, aquests darrers mesos precisament hem estat tractant el tema de com repensar l'espai públic al Carmel, no? Ha sigut el tema principal de les comissions de seguiment i per això moltes d'aquestes informacions són relatives a diversos espais del barri, no? Una mica de com s'estan, diguem-ne, reestructurant i com, bueno, com s'estan donant diferents usos, no?, que, bueno, que s'han parlat a la comissió de seguiment i que, bueno, que heu parlat o que heu comentat, no?, els veïns i veïnes del Carmel, no? Pensem que és un tema molt important no només a nivell urbanístic sinó també de com s'utilitzen aquests espais i per què volem aquests espais públics, no? Continuarem treballant en aquest sentit, però ara després explicaré una mica més el que hem tractat, no?, més concretament a la comissió de seguiment al Frank. Doncs primer de tot, d'aquest retorn, parlar del tema del Socavón, de la plaça del Socavón, anunciar de que ja s'ha signat el conveni amb l'Incasol, amb la Generalitat. Això permetrà que puguem arranjar la plaça d'una manera permanent, no? No, bueno, fins ara que era una mica temporal, a partir d'ara podrem ja arranjar-la d'una manera més definitiva i també doncs poder a l'edifici, no?, que estava pendent de que, bueno, sigués per habitatge social, i després també els baixos, com sabeu, es podran utilitzar per equipaments pel barri, no?, que també es decidiran aquests equipaments amb processos participatius amb tots vosaltres. No sé si hi havia alguna imatge del Socavón. Sí. Bé, com sabeu, és l'indret que es localitza aquí al plànol, el que va ser famós al seu moment entre Llobregós, passatge a Calafell, Conca de Tremp i tot el que és la baixada, diguem-ne, de Sigüenza.
Aquesta és la previsió de com hauria de quedar signat, com ha dit la consellera, que s'ha signat a finals d'octubre el conveni entre l'Incasòl i el que és la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona. De manera que on diu 18, si ho veieu a la part més cap a Llobregós, és on es construiria l'edifici d'habitatges que construirà l'Incasòl, d'habitatge públic. Després sortiria a la planta baixa i surt un petit dit que veieu en blau, que seria equipament, un equipament d'uns 300 metres quadrats, i el que és fer la urbanització de la nova plaça. Això ja s'ha signat i això suposa i vol dir que d'una banda, aquí no es veu bé en el gràfic, però el que és més color groc o taronja és la part del projecte que afecta l'habitatge. I actualment ja la Generalitat està redactant el projecte d'aquestes vivendes, que estarà tot acabat, diguem-ne, el que és el projecte durant la primera meitat de l'any que ve, i començaran a preparar el que és la contractació de les obres. De manera que calculem que durant el segon trimestre del 2019 comencin les obres de construcció de lo que és l'edifici d'habitatge. Entretant, nosaltres en simultani estem començant ja a preparar el projecte del que seria la nova plaça, i això quan els arquitectes durant l'any que ve comencin a dibuixar les propostes les portarem al Consell de Barri i a la comissió que tenim del Carmel d'Espai Públic per debatre tots plegats com volem que sigui la plaça, perquè a mesura que vagi acabant l'edifici, que acabaria cap al tercer trimestre del 2020, és quan començaríem nosaltres a urbanitzar la plaça. És a dir, que tenim una previsió de que cap a mitats del 2021 estigui tot acabat. És bona notícia que s'hagi signat el conveni, perquè això també vol dir que tant la Generalitat com l'Ajuntament han posat ja tots els recursos, vull dir els diners, perquè pugui tirar endavant aquesta actuació. Bé, després una altra actuació que ha començat abans d'ahir són les obres al passatge de Ros, per fer-lo peatonal, per fer plataforma única. S'han començat abans d'ahir i està previst que s'acabin i també tenim una imatge, com diu la consellera, és una plataforma única del tros de passatge Ros. Ho havíeu demanat també als veïns durant aquests consells de barri, hem pogut tenir uns recursos i els podem executar com hem dit abans que acabi l'any. Aquesta és una mica la visió de com quedaria el passatge Ros. Sí, també informació sobre el camp de futbol del Carmel. Sí, hem fet, era informar que estem acabant, van començar a l'agost, unes obres per arranjar el camp de futbol del Carmel. Això ha volgut dir intervenir amb el que és la canalització de les aigües que venien de la muntanya, diguem-ne, i passaven pel camp i el feien malbé, i això s'ha pogut fer una canalització sota el camp per evitar aquesta problemàtica. També s'han fet nous els vestuaris i s'estan acabant temes de detall del tancament del camp, una xarxa, estem repassant l'enllumenat, bueno, li fem un cert repàs important de manteniment al camp de futbol i està pràcticament acabat. També volíem informar que això ho hem treballat molt amb l'entitat del camp de futbol que està gestionant la instal·lació, i això també és una intervenció que hem pogut fer. I com última informació d'aquest bloc, i també crec que bastant important, és una novetat sobre el tema de la Rambla del Carmel, que explicarà el Pau, el conseller tècnic. Sí, com sabeu, la Rambla del Carmel és un dels espais lliures més grans, el més gran, diguem, del barri del Carmel, un barri que no destaca precisament per la quantitat d'espai lliure on la gent puguem esbargir-nos, jugar, caminar, passejar, gaudir de l'espai públic, i hi havia el compromís que hi havíem anat traslladant-vos d'acabar aquest mandat, és a dir, abans del maig del 2019, acabar amb una proposta, amb un projecte de reforma de la Rambla del Carmel que pogués satisfer, diguem, de millorar la connectivitat entre barris. La Rambla del Carmel és un espai lliure que uneix Carmel, Font d'en Fargues i Horta, uneix diferents cotes, no? La part de dalt està molt més amunt que la part del carrer Ciències, etc, etc, etc. Hi ha tot un seguit de deficiències. La Rambla del Carmel actualment
està molt més pensada perquè els cotxes la gaudeixin que no perquè els veïns i veïnes la aprofiteu, i això és una mica el que volem treballar per acabar aquest mandat, no fent-hi actuacions perquè no està previst, però sí construint una proposta que pugui resoldre aquests problemes. Per fer-ho, a partir del gener contractarem, farem un concurs d'idees amb diferents equips perquè puguin dir propostes per millorar la Rambla del Carmel, millorar aquesta connectivitat, poder aprofitar millor els espais centrals de la Rambla, que ara estan absolutament, tot i ser un gran espai públic, absolutament desaprofitats, i veure com això es pot concretar en una proposta. Això ja s'ha treballat, el Jesús, que està aquí a primera fila, va fer una proposta, el mandat passat, a les acaballes del mandat, es va fer una passejada on es van detectar algunes coses que calia millorar de la Rambla. A inici d'aquest mandat també vam fer una reunió per detectar coses. La idea és agafar tot això i que equips professionals d'enginyeria, urbanisme, etc., ens diguin com podem millorar la Rambla. Això serà a partir del gener, i en algun moment durant l'any vinent també caldrà que els veïns i veïnes pugueu dir la vostra, pugueu treballar amb els equips aquesta proposta de Rambla del Carmel pensada i enfocada més per les persones i no tant pels vehicles com és ara mateix. I després dos punts més petitets en tamany, però no per això menys importants. Un és, estem treballant amb un grup de veïns del carrer Gran Vista les dificultats de l'abordatge del tema de l'aparcament en aquella zona. Com sabeu, és una zona, el carrer Gran Vista és un carrer que és cul de sac, que acaba amb una rotonda i l'única sortida és tornar per on s'ha entrat. I a més hi ha la pressió sobrevinguda per les visites als antiaeris. Aquests dos factors, sumats a la dificultat, diguem, orogràfica d'aquell entorn, fan que els veïns i veïnes ens hagin traslladat les queixes per la manca d'estacionaments i per la dificultat de moure's en segons quins horaris i això. Hem fet algunes reunions amb els veïns, ens han traslladat propostes. Nosaltres hem comptat en diversos dies amb la gent que passa pel carrer, on va i d'on ve, si són veïns o són de fora, si l'objectiu és el carrer o és els búnquers o és etcètera, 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 per tenir totes les dades, i estem estudiant i tenim una proposta i una reunió amb els veïns abans d'acabar el mes o a principis del vinent, el dimarts vinent, per poder concretar actuacions per resoldre aquests problemes o, si més no, per disminuir l'impacte. I per últim, que sapigueu també que un dels actors que també condiciona la vida per bé i per mal dels veïns del Carmel és el Parc Güell. El Parc Güell no està al Carmel, però està al barri del costat i, per exemple, és un grandíssim parc per poder anar a passejar i d'això, però també fa que el 24 estigui absolutament ple de turistes i que el servei que dona als veïns sigui millorable. Aleshores, el Parc Güell és un parc que està massificat turísticament i que això ha fet que els veïns i veïnes deixem d'anar-hi. I com que els veïns no hi anem, hi van més turistes, i com que hi van més turistes, els veïns deixem d'anar-hi. Això és un cercle viciós que un parc públic com és el Parc Güell no es pot permetre, i el que hem de fer és, com a ciutat, veure com reconquerim el Parc Güell, com ens fem nostre el Parc Güell, com fem que el Parc Güell, que l'any 1922 la ciutat va comprar, i per tant fa gairebé 100 anys és un parc públic, com fem que els veïns i veïnes, sobretot de l'entorn més immediat, de Can Baró, del Carmel, del Coll, de Vallcarca i la Salut, us feu vostre el parc. S'ha treballat durant un any una proposta a nivell intern. El Parc Güell és un actor clau de la ciutat i intervé turisme, el districte de Gràcia, Horta Guinardó, Parcs i Jardins, urbanisme, patrimoni, hi ha molts actors implicats. S'ha fet una feina interna a l'Ajuntament i ara s'està fent un treball amb les entitats dels barris de l'entorn, en el cas d'Horta Guinardó, amb les entitats de Can Baró i del Carmel, per mirar si aquesta proposta de com reapropiar-nos com a ciutat al Parc Güell és encertada o no. Que sapigueu que s'ha fet ja una de les sessions, en queden dues, i que entre ara i el març del 2018 tindrem ocasió
amb les entitats dels barris, de mirar com posem aquesta estratègia negre sobre blanc per aconseguir trencar aquest cercle viciós que deia al principi, de que els veïns abandonen el parc i els turistes només hi van turistes. I per tant, com trenquem això? I ja està. Un parell de detalls que havien sortit al darrer Consell de Barri que vam tenir. Havíeu demanat facilitar l'accés a les escales del carrer Alguer, que és una qüestió recurrent que ens havia sortit al Consell de Barri. Programarem de seguida una visita amb alguns dels veïns que ens heu demanat per poder amb els tècnics veure alguna possibilitat. En principi els tècnics ho van anar a mirar i degut a la topografia del terreny i per les pendents no veien una solució fàcil per decidir, diguem-ne. Ho vam comentar a la comissió que tenim amb les entitats d'espai públic al Carmel i vam dir d'intentar tornar a donar una volta per revisar-ho, a veure si podia ser alguna opció. Ho dic perquè convocarem de seguida una trobada, us avisarem i mirarem a veure com es pot intervenir. Alguns veïns també havien demanat a doctor Bové el número 172 i després del 67 al 73 fer neteges als solars. El 172/174 sí que està identificat com a solar privat i hem engegat expedient perquè el propietari faci la neteja, i l'altre és municipal, és nostre. Estem fent pressupost de poder intervenir per fer aquesta neteja i aquesta intervenció. Hi ha també una demanda que jo ja s'havia fet també de finalitzar el carrer Alguer amb l'última terrassa, diguem-ne, que queda per urbanitzar, que actualment està com tancada. Això estem revisant un projecte que teníem de fa uns anys, actualitzant-ho, i estem mirant amb possibles recursos que poguessin haver-hi per l'any que ve. Això encara queda per confirmar, tenir el projecte preparat per si es pogués impulsar. També s'havia demanat arranjar els jardins de Jaume Planes. Aquí també ho vam parlar amb la Comissió de Seguiment d'Espai Públic del Carmel. Tenim una certa proposta de poder inquivir allà un espai per gossos. Això està encara pendent de debat i que ho ensenyem, però també ho tenim en llista per anar-ho treballant. Havíeu demanat certes pavimentacions i darrerament vam poder fer la del carrer Moratín, que s'havia demanat, i també la del carrer Santuari. I per últim, s'havia demanat també revisar un espai massa estret, diguem-ne, davant del, aquí a Llobregós, davant del Mercat del Carmel, per la parada del 119 de l'autobús. Això també farem un projecte i mirarem a veure què pot sortir i per veure si el podem impulsar. I pràcticament és això. Jo tenia una petició que m'havíeu fet sobre la rampa que hi ha a Llobregós amb Lluís Maria Vidal, que relliscava, o havia fet també alguna entitat o alguns veïns. Això sí que donarem ordre amb les brigades nostres de manteniment, o ho va demanar el diu conseller tècnic de l'associació de veïns. Farem una intervenció per posar vorera d'aquesta antilliscant, diguem-ne, vorera que eviti que la gent pugui lliscar. I pràcticament és això. La idea d'aquest punt és que és informatiu de retorn de tot el que ha passat els últims mesos. Ara entrem a l'ordre del dia on sí que hi donem paraules, i les paraules en matèria de temes generals, diguem, les fem al final. Ara, si us sembla, passaríem al següent punt, que era l'informe del vicepresident, per explicar també tota la feina que ha fet la comissió de seguiment, i totes les paraules que tingueu, al final anem obrint el torn. Pues como miembro de la comisión de seguimiento del Consejo y vicepresidente del Consejo, pero sobre todo como vecino, siempre me gusta hacer un recordatorio de que esta comisión de seguimiento está formada por personas a título individual o a título de representación de alguna entidad, pues que dedicamos el poco tiempo libre que tenemos, o mucho, a pues hacer un poco de seguimiento de todas las propuestas que salen aquí, etcétera, etcétera. Como os comentaba, las funciones de esta comisión es hacer el seguimiento de las propuestas que salen en el Consejo y que pueden ir surgiendo entre Consejo y Consejo. Intentamos trabajar los temas para traerlos aquí al Consejo ya un poquito dándoles un poquito de forma, y también establecemos el orden del día de lo que hoy vamos a hablar, que también lo veis en los carteles de portería, etcétera, etcétera, considerando que son los puntos más prioritarios y de interés para todos.
Este órgano, esta comisión, lleva funcionando desde hace tiempo con una serie de dinámicas y desde hace unos años, pues los que formamos parte nos planteamos si el funcionamiento pues es eficaz, si estamos pues haciendo nuestro trabajo como deberíamos, y creemos que esta comisión debería ser más participativa y también creemos que este consejo debería ser más participativo. Entendemos que por las características del barrio el ladrillo es muy importante, ¿no?, en este barrio, pero también consideramos que el Carmel son más cosas que esto. Y desde hace tiempo estamos mirando de cómo cambiar esta dinámica y que en el Consell de Barri pues también hablemos de infancia, de jóvenes, de la tercera edad, de discapacitados, de violencia de género, de situación de desempleo, o sea, una serie de temáticas que también preocupan a este barrio y que parece que desde hace tiempo pues nos centramos mucho en el tema ladrillo y que, insisto, es importante, pero creemos que también hay otros temas que deberían aparecer aquí. Se nos ocurría que como en el distrito hay unas comisiones sectoriales que se encargan de estos temas concretos, de discapacidad, de juventud, tal, pues que de alguna manera podíamos vincular a esas comisiones, a estos consells, para que nos trajeran pues información fresca de alguna manera de cuál es la situación en estos diferentes ámbitos. También creíamos que muchas de las peticiones que salen aquí, que todas son importantes, por supuesto, pero a veces hay cosas pequeñitas referentes a suciedad o de algún tema concreto de iluminación muy puntual. Creíamos que a lo mejor si el distrito hiciera una campaña informativa sobre los canales donde nos podemos dirigir para solucionar estos temas, también de alguna forma daríamos más espacio a este consejo para otros temas y a la vez, quizás, si responden a tiempo, podríamos solucionar estos temas con más brevedad, que no tener que esperar 6 meses a lo mejor para decir que hay una baldosa pues rota delante de un portal, ¿no? Entonces, yo sé que es una petición de la comisión, pero también a título como vecino, que se podría hacer una campaña de todos esos números que hay de atención al ciudadano, que funcionan, porque pues, funcionan, correos electrónicos o mirar los medios para que todos durante todo el año podamos reclamar o esto, estas pequeñas actuaciones que podrían solucionarse con más eficacia. Otra de las cosas que nos planteábamos es que a lo mejor para mejorar la participación de este consejo podríamos, si no cambiar de ubicación, pero alternar la ubicación entre la biblioteca y a lo mejor el espacio Bocanor, que abarca un poco la zona más abajo del barrio, o sea que intentar buscar otros espacios para vincular a más gente y más entidades y facilitar al máximo este espacio participativo. Y de otro lado también desde la comisión hacíamos un poco de crítica de que se han contratado una serie de cooperativas y bueno, unas cooperativas que hicieron un estudio de cómo funcionaban los consells, etcétera, etcétera, y se ha dedicado un presupuesto a esos estudios o diagnósticos que bueno, ya se han destinado y ya está, pero sí que pedimos que no se destinen más recursos a estudiar este espacio de participación y tal, porque queda demostrado que las entidades de este barrio pueden llevar adelante un espacio de participación como este y podemos debatirlo entre nosotros sin tener a lo mejor ningún observador externo que encima nos cueste dinero, la verdad. Entonces, ya se ha hecho, se hizo una primera intervención en este sentido, pero sí que pedimos que de cara a próximos, bueno, en el futuro, pues quizás nos planteemos si vale la pena destinar recursos a este tema. En cuanto a los últimos temas concretos que se han trabajado desde la comisión, como comentaban anteriormente Elena y Paul, se está haciendo un estudio del espacio público. El espacio público entendido, sí que atendiendo a las necesidades de cada punto en concreto, pero también pensando un poco en global de todo lo que tenemos en el barrio, porque a lo mejor no nos hace falta 5 pipicans o no nos hace falta 5 parques infantiles, sino que pensando en global de todos los espacios que tenemos, podemos configurar pues, una estructura mucho más eficaz y que mejore el uso del espacio público. Este estudio de momento se está centrando en 14 puntos. En la plaza se han puesto sobre la mesa la Plaza Cosmos, el Rancho, Plaza Pastrana, la futura plaza de Bernard Bransi, el Parque del Socavón, la Plaza Boyeros, els Jardins de Jaume Planas, la Placeta Lugo, Plaza Santa Otília, las escaleras de Alguer, que comentábamos antes,
Plaça Margarita Fort, Plaça Salvador Allende, Jardins de Juan Ponce y Rambla de Carmel. Y últimamente también habíamos incorporado un espacio que hay aquí de Lisboa y Calle Chincho, el Solar de la Paula, la confluencia de Santuario con la Calle de la Mancha, las escaleras de Alcalde de Zalamea. O sea, todos estos puntos se están trabajando y los tenemos sobre la mesa, esto, ocupándonos de las particularidades que necesita cada espacio, pero también pensando, como decíamos, en global, pues para sacarle el máximo rendimiento. También a través de Carmela Moon se trabaja en temas de salud y tal, y como os decía, la intención pues es incorporar nuevas entidades, nuevas personas a estos espacios de participación que nos puedan hablar de más temas que nos interesan. Entonces, sobre un tema que creo que comentarás después, pero que también ha sido de relevancia en estos últimos... Sí. Vale, bueno, sí, ya está, ¿eh? Básicamente, yo acababa con esto, ¿vale? ¿Sí? ¿Tiro o un tiro? Sí, gracias. Bueno, era el tema del cambio de recorrido de la cabalgata de Reyes, ¿vale? Era un tema muy sensible, que ya hace 4 o 5 años pues hubo una gran movilización, porque nos quedamos sin un gran tramo de Calderón de la Barca. Entendimos que por razones de seguridad, pues, ¿vale?, la opción era coherente. Es un recorrido, el actual, que sale del Mercado del Carmel, asumiendo que perdíamos un gran recorrido. Es un recorrido que no ha dado grandes problemas, y de repente este año pues, el distrito planteó un debate para ver si volvíamos de alguna manera a cambiar este recorrido. Entonces, el 100% de las entidades del barrio han estado en desacuerdo con este tema, o sea, el 100%, y también hay que agradecer la voluntad de diálogo con el distrito, porque ha rectificado de alguna forma y no ha llevado a cabo pues la modificación que estaba prevista, que pues de alguna manera íbamos a acabar perdiendo otro tramo de la cabalgata de Reyes. Entonces, bueno, es un ejemplo de cómo las entidades pues a veces cuando se unen pues consiguen cosas, y sí que pediría, ¿no?, que cuando es una opción que está consensuada, que no ha dado grandes problemas, vamos a dedicar este tiempo y estas energías a ocuparnos de estos temas y no abramos debates, de alguna forma, que todos los debates pueden ser correctos, ¿eh?, y asumibles, pero si ya hay una opción que está consensuada, que no ha creado grandes problemas, pues no hace falta de alguna manera menear la perdiz para generar nuevos conflictos, que creo que de conflictos estamos todos más que servidos. Así que por ahora la comisión de seguimiento está trabajando en esto y seguiremos haciéndolo, y si hay aquí entidades o personas a título particular que quieran participar y aportar pues lo que consideren, súper abiertos a que estos espacios pues sean además vinculantes y que tengamos la fuerza suficiente para que, independientemente lo que pase en el panorama político, los barrios sigan adelante y tengamos la fuerza suficiente para exigir lo que de alguna manera nos pertenece y lo que de alguna manera pues merecemos por nuestra contribución. Pues hasta aquí mi intervención en cuanto a la comisión de seguimiento. Muchas gracias. Sí, jo no respondré, perquè això és l'informe del Frank i per tant és ell qui us ha de dir el què, però sí que insistiria en dos punts. Començant pel final, amb el tema de la comissió de seguiment. La comissió de seguiment ha de ser l'espai per fer seguiment d'aquells grans temes que té el Carmel entre mans i per tant animar a la gent que tingui ganes i que pugui destinar el seu temps a treballar per un millor barri, com fan uns quants d'aquesta sala, a participar d'aquest espai de trobada entre els veïns i veïnes i l'Ajuntament. I per tant, que si algú vol apuntar-se i que el convoquem així, abans de marxar ens doneu el contacte i així podem afegir-vos en el mailing. Aquí també hi ha unes eines que s'han aprovat fa poc, que són les noves normes de participació, que també donen més eines i més capacitat d'acció als barris, als veïns, a les entitats, per dir la seva i fer-se sentir davant de l'Ajuntament, i per tant també tindrem ocasió d'explicar. S'estan preparant unes guies per donar a conèixer aquests mecanismes, es poden impulsar consultes, es poden impulsar convocatòries extraordinàries del Consell, es poden impulsar un munt de coses que les noves normes que s'han aprovat no fa ni un mes posen a les vostres mans i que haurem d'explicar-vos perquè les pugueu fer servir.
I després sí que insistim una cosa, i torno al principi del que deia el Frank, amb la importància de canalitzar el més aviat possible totes aquelles coses que són petites, però això, que siguin petites no vol dir que no siguin importants, però sí que l'Ajuntament té canals que s'han de difondre, i estic totalment d'acord amb el que deia el Frank, s'han de donar a conèixer com és la bústia ciutadana, com és el 010, que és gratuït actualment, no ho era, però ara sí, per donar a conèixer totes aquelles petites coses que fan que el dia a dia no sigui del tot satisfactori i que si es canalitzen per la bústia ciutadana, pel 010, arriben directament a l'Ajuntament, a l'àrea que s'ha d'encarregar de subsanar-ho. I per tant és molt més àgil que no, que també podeu fer-ho servir, faltaria més, que no els consells de barri. I només insistim en aquests dos punts. Jo no sé si algú vol dir alguna cosa respecte al que ha comentat el Frank, respecte al que s'ha comentat. Si no, saltaríem al següent punt i d'aquí poc fem el torno obert. Vale. Fem aquestes dues paraules, tres paraules, sobre la feina de la comissió de seguiment que ha comentat el Frank. Després el torno obert, l'obrim del tot. Fem aquí davant. Sobretot és important, aquí, aquesta senyora de primera fila. És important que us espereu que us arribi el micro perquè si no després el vídeo no se sent res. Vale? Venga. Lo que usted ha dicho es que nos preocupemos del barrio, ¿no? De las cositas de nuestro barrio y que si tenemos alguna cosa que decir, que lo digamos a ustedes, ¿no? No, yo lo que me refería con lo que he dicho es que cuando hay alguna cosita de estas, que a veces, si la plantea aquí, que está muy bien, a lo mejor tiene que esperar 6 meses. A plantearlo. Entonces, hay una serie de teléfonos, etcétera, etcétera, que puede agilizar este trámite cuando se tratan de cosas pequeñitas que importantes. A eso me refería, que en vez de esperar usted a lo mejor 6 meses porque tiene una baldosa en su portal que está rota o lo que sea, usted llama al 010 a lo mejor o a la bústia ciudadana este y tal, y se le puede solucionar antes que no tener que esperar 6 meses a venir aquí a decirlo. Eso me refería. Es que hace un año o 2 años pusieron ustedes al final del doctor Robert eso. És important, el Frank és un veí del barri del Carmel, no, ell no és de l'Ajuntament. Ese aparato para que dijéramos todas las cosas que había. Y con la pipinada de los perros, con una cosa y con otra, lo quitaron en 2 días. Pero usted no se preocupe, que nosotros no necesitamos un teléfono, no necesitamos nada. Que yo cuando ocurre algo en el doctor Bobé o en el Peñasco no necesito a nadie. Yo paro al Mozo de Espada y yo paro a la Guardia Urbana. Y si es una llamada urgente, llamo a personas que me dicen al teléfono que tome la, si es una cosa urgente, me llamo. Pero en eso no tenemos problema. Y yo lo que quiero decir ahora mismo es que estoy muy agradecida y doy las gracias por las escaleras que estáis haciendo la Frente Farga para que no tengamos que atravesar un poquito de montaña que hay, dar la vuelta por la calle de abajo, que yo voy cada domingo a misa a San Antonio de Padua, a Pedrel, y vivo en el Doctor Robert o en el Peñasco. Tengo la casa de mi hijo y el doctor Bobé. Pero siempre hemos ido a San Antonio de Padua porque llevamos ahí 65 años. Y ahora las escaleritas, eso doy las gracias porque la estáis haciendo. Y ahora doy las gracias porque pedí banco para los enfermos, vecinas mías y vecinos que están enfermos y necesitan pararse en la calle y descansar. Yo la primera con los huesos, que estuve muy cargada de la compra y me han puesto 3. Estoy agradecida. Ahora le sobran 2. Que ahora le sobran 2. Que ahora le sobran 2 bancos. No, falta. Ah, falta. Falta. Pero doy las gracias por haberlos puesto. Llamaron del distrito diciendo que te hacía falta más bancos. No me llamaron a mí por categoría, creo que soy la que pide banco. Claro. Porque no puedo pedir. Y dijeron que hacía falta algunos más. De momento no lo han puesto. Pero los 3 que hay y la escalera que estáis haciendo, la voz que paga, doy las gracias. Y ahora yo cada vez que vengo para la escalera de la mulaza. No la hacéis ni a balazo. Pero esto se está convirtiendo en el torno verde. Ha empezado con la comisión de seguimiento y agradeciendo, pero tendríamos que referirnos solo a lo que comentaba Frank al inicio, de cómo mejoramos los canales para hacer llegar al ayuntamiento las mejoras necesarias. Luego, fondo a la mulaza luego. Que esto nos lo dice luego. Ahora, con los barcos, la escalera y que hay que llamar a hacer preguntas.
Y gracias a usted por participar, exacto, porque es ejemplo de lo que hay que hacer, participar, llamar, insistir y dar mucha guerra. Y ser tan salerosa. La senyora aquella de rosa, no. Pues hi havia, el, em sembla que era el Quim al final. T'hauràs d'acostar perquè no tenim micro inalàmbric i el cable no sé si arribarà fins al final. Així t'ha. Una petita crítica al Fran, a la Comissió de Seguiment, i una crítica molt gran als nens de doctor Gové, amb els quals la Pepa, que no ha parlat. Bé, la crítica és que, clar, realment per llegir tots els temes pendents de la part de doctor Gové, Gran Vista, etc., excepte els xalins del Parc de la Palmera, no hi ha res, no és culpa vostra, és culpa nostra, perquè no han participat. Per tant, bueno, vull dir això per remarcar que hi ha un forat negre, que està allà dalt, i per tant ens comprometem a assistir a la comissió de seguiment, ens seguirem tornant perquè no ens hem temps. Sí. Aquesta era la intenció d'aquests punts, són els que estan sobre la taula, però si faltava aquest, doncs vindria molt bé que hi hagués algun representant d'allà per també treballar-ho. Era la idea aquesta, gràcies. Sí, no hi havia més paraules, ara veig que s'aixeca una mà. La idea d'aquests punts eren els espais públics, places, jardins, més, de més envergadura, diguem. Però si en falta algun l'afegim i convidadíssims a treballar-lo. Fem la última, aquella senyora de blanc, etc. No sé si arribarà el cable tampoc, eh? És que anem una mica justos. Està just avui, sí. Hola, mira, era a ver si por favor nos podéis dar una respuesta sobre los solares que hay abandonados en la calle Casare, que están llenos de maleza y ratas. La calle está abandonada. Sí, pero un segundo. Los temas más concretos sobre el solar de la calle esta, sobre la Fonda La Molasa, todo esto lo haremos al final en el turnover. Ahora era solo la idea esta de mejorar la comisión de seguimiento, el trabajo que está haciendo el barrio en el Consell de Barri, era más sobre esto. Lo otro lo hablamos luego. Termino. Es que lo hemos hablado hace dos años y todavía no existe respuesta por vuestra parte. Gracias. Vale. Pues ara sí que hi havia el següent punt de l'ordre del dia, que si no m'equivoco era el de la calcada, que el Frank ja ha explicat una mica a l'inici de tot el problema, diguem. Aquí el que ens vam plantejar com a districte, que ho vam plantejar a les entitats del barri, les entitats que organitzen la cavalcada, hem de tenir en compte que som un dels districtes més difícils orogràficament, és un districte dels més grans de la ciutat, i fem la cavalcada que després de la de la ciutat és la més concorreguda. Per tant, jo crec que ens podem felicitar de tenir una cavalcada amb unes condicions escèniques, artístiques i un èxit de convocatòria. Nosaltres vam plantejar a les entitats del Carmel la possibilitat de canviar l'inici de la cavalcada. Ara sabeu que a l'entorn precisament de la plaça que parlàvem fa un moment, a l'entorn de l'escola de Santa Teresa és des d'on s'inicia la cavalcada, i una mica la proposta era intentar fer que l'inici d'aquesta cavalcada no fos allà, que hem de fer un muntatge bastant molt concret. Tots els vehicles han d'entrar en un ordre molt concret, han d'entrar cadascú pel seu lloc, perquè si no, no hi ha manera de desfer el nus amb els carrers estrets amb els que estem. I vam fer la proposta de que la cavalcada pogués començar al CEIP de Xonera, pujar fins al mercat del Carmel contra direcció, baixar per Llobregós, agafar la Rambla i baixar Dante. La idea era que creiem que milloràvem a l'inici i a canvi, diguem, també podíem treure els vehicles del carrer Dante, perquè també teníem la sensació que el fet d'haver-hi tot de cotxes i motos aparcats al carrer Dante deslluïen molt una cavalcada que creiem que val la pena mirar. Com que les entitats del Carmel ens van dir que no era una proposta que els agradés, el que vam fer és treballar amb les entitats, sobretot amb la Federació de Comerç dels Tres Turons, amb Carmel Comerç, amb el Mercat i també amb la coordinadora d'entitats, però sobretot amb els comerciants. I al final el que hem acabat decidint és que la cavalcada farà aquest any el mateix recorregut que ha fet els últims anys, em sembla que és des del 2014 o així que es va fer aquest invent del el Col·legi de Santa Teresa. Aquest any la cavalcada serà com sempre,
esperem que hi vingui més gent, que sigui més bonica, que hi hagi més entitats participant, més comparses, més de tot, però el recorregut serà exactament el mateix. I sí que ens vam emplaçar amb les persones de les entitats de seguir treballant per si se'ns acut al districte i a les entitats que ho coorganitzem i que colze a colze fem una cavalcada tan maca com la que feia molts anys que fem, un millor recorregut, que ningú perdi, però sí que puguem guanyar seguretat, vistositat, doncs que miraríem de canviar-ho, si cal, de cara a anys futurs. D'entrada no ens plantegem canviar-la aquest any segur i només el canviaríem si hi hagués una proposta que ens agradés a tots i totes. I aquesta era una mica, sí que hi va haver cert revuelo, hi va haver fins i tot cartes al diari, perquè era un tema que és cert que el Carmel és un barri orogràficament molt particular i per tant no anem sobrats de carrers pels quals pugui passar una cavalcada, i aleshores davant d'aquest revuelo que vam entendre perfectament, doncs ho deixarem com estava i si trobem una millor proposta ja ho treballarem de cara a altres anys. Aleshores, jo no sé si hi ha alguna paraula sobre això de la cavalcada. I per què no baixa pel carrer Calderón com abans? Sí, vale. El canvi que es va fer del carrer Calderón, això és en mandats anteriors, però es va fer per motius de seguretat. El carrer Calderón és un carrer molt estret, hi havia hagut alguns incidents, cap greu per sort, però hi havia hagut incidents, sobretot en el punt inicial, en allà a les Palmeres, diguem-hi, allà amb els autobusos dels santuaris, amb les carrosses, etc. Hi havia hagut problemes, incidents, que cap va arribar a Mayores, diguem, però sí que hi havia hagut aquests problemes. I a més el fet de ser un carrer tan estret, amb corba així, era molt, molt dificultós que pogués baixar per allà i per això es va fer el canvi. Això és anterior, diguem, a que nosaltres estiguéssim al districte, però sí que el motiu era aquest, un motiu de seguretat i de complicació d'aquest inici. Hi ha alguna cosa més de la cavalcada? Sí. Segon. Recordeu que us heu d'agafar el micro perquè si no, no queda gravat. Buenas tardes. No sé si ustedes tienen en cuenta que en la calle Calderón de la Barca hay un descuido generalizado. Lo digo más que nada porque los vecinos se quejan de esto, de suciedad, y encima ahora les quitan lo que es la cabalgata del distrito. ¿Ustedes han tenido en cuenta eso como Ayuntamiento de Barcelona? Muchas gracias. Sí. Es que no quitamos nada. La cavalcada es queda com estava i per tant no quitamos nada. Fa uns quants anys que per motius de seguretat de la configuració del carrer Calderón de la Barca es va deixar fer aquest recorregut molt abans de que aquest ajuntament estigués al govern i per tant aquest any queda com l'anterior i l'anterior i l'anterior i la cavalcada farà exactament el mateix recorregut pel barri del Carmel, Horta, Font d'en Fargues i el Guinardó. Sí, sí. Però és que no m'has quitat nada. Això fa anys que es va fer el canvi i ja he explicat que era per motius de seguretat i no tornarà a passar a no ser que puguem garantir la seguretat. No, sempre no. No, un segon. És que no. Ha quedat claríssima la intervenció, la senyora ha preguntat el mateix, ja he respost, crec que ha quedat clara la resposta també. El carrer Calderón fa com a mínim 5-6 anys que no hi passa la calcada, per tant no és que l'estem quitando, sinó que en el seu moment es va valorar la seguretat de la zona i el carrer Calderón no dona prou seguretat per la pròpia orografia del carrer i sobretot pel punt inicial de les Palmeres, que hi havia hagut fins i tot incidents amb algun autobús. Per tant, si hi ha alguna cosa nova sobre la cavalcada, si és insistir sobre el mateix que ja s'ha respost. No, però sí que me gustaría en la presentación de los comerciantes de la calle, en este caso, ya le digo, me han trasladado, yo soy director de la red de los Painardo, hablo con muchos comerciantes, y le vuelvo a repetir, señor Pau. Sí, però sí, si has de repetir, no, perquè ja t'hem entès perfectament. Estoy diciendo que está sufriendo, la calle Calderón de la Barca está sufriendo como comerciantes, ya le digo, suciedad, no hay vigilancia. Això no té a veure amb la cavalcada. Bueno, sí, pero le vuelvo a repetir, es decir, les están ustedes quitando, dirían que no quitan, si les están quitando lo que es la cavalcada, si la ponen por otro recorrido no pasa por esa calle. Y yo creo que hay que fomentar lo que es la cavalcada.
con esa calle, porque esa calle ha quedado muy oscura, entre comillas, en el barrio. Está como olvidada por el ayuntamiento. Muchas gracias. De res, jo insisteixo, crec que ha quedat clar, però torno a insistir. Al carrer Calderón de la Barca, una cavalcada com la de Reis no hi passa, i per tant no és una voluntat d'oblidar, no és de res. Precisament per aquest motiu, els comerciants del Carmel, que una altra cosa no, però empenta, la tenen tota, van començar a fer la cavalcada del Pare Noel que passa pel carrer Calderón de la Barca per donar vida a un espai com és aquest, amb condicions de seguretat. En tot cas, aquest govern no ha quitat la cavalcada a Calderón de la Barca, tot i que entenem perfectament els motius que van portar a fer-ho a anteriors governs, perquè és un tema de seguretat, i això és el, i això és el primer. Si no hi ha res més de la cavalcada, que insistiria, diguem, en què queda com estava l'any passat i els anteriors, passaríem al següent punt. Que era? Que ho explica l'Eduard. Aquest últim punt, després passarem al torn obert de paraules, era l'actualització de com estava la construcció d'un nou casal de barri a la zona baixa del Carmel, a l'antic parc de neteja. Bé, dins les actuacions d'inversions d'aquest mandat al Carmel tenim una dotació prevista d'un milió d'euros per poder fer aquest nou casal de barri als espais de Llobregós 107. Són aquests espais que des de Rambla Carmel, quan pugem Llobregós, queda a mà esquerra. Actualment hi ha les oficines del Carmel amunt, del Pla Comunitari, també hi ha un centre obert que s'està gestionant allà i algunes entitats ja esteu fent vida allà. La qüestió és que agafaríem tant aquest local com l'antic espai que hi havia de magatzem de serveis de neteja per agafar-lo tot i fer una intervenció que suposaria arranjar dues plantes d'aquest edifici. Durant l'any passat ja vam fer una feina importantíssima amb les entitats per poder consensuar tots plegats els usos de les sales, necessitats de sales, d'espais, magatzems, etc., per poder veure com podia inquibir-se dins aquestes dues plantes. Molt ràpidament he portat una imatge de les dues plantes. Hi ha una planta baixa, que és la que aquí veiem. A l'esquerra quedaria el que és el carrer Llobregós, té accés per baix i per explicar una mica per sobre. En conjunt surt un casal d'uns 800 metres quadrats, a la planta baixa, que són uns 400 i pico, hi haurien sales per a algunes entitats, i després al centre, que es pot veure en petits quadrets, que són cadiretes, hi hauria el que seria la sala d'actes del casal. Després, i després també hi haurien magatzems, vestuaris, al costat de la sala d'actes, que és la cantonada de dalt de la dreta. Si pugem a la planta de dalt, apareixen diverses sales també per fer tallers i activitats, inclús es va demanar i s'ha incorporat dins del projecte un espai de cuina. Tot això ara, els arquitectes estan treballant per fer el projecte final, que anomenem tècnicament projecte executiu, que jo crec que tindrem d'aquí uns 3 mesos, cap al febrer del 2018, de l'any que ve, i això permetrà ja fer la contractació i començar les obres. La nostra idea és començar les obres, si és possible, cap al juny de l'any que ve i tindrien una duració de pràcticament un any. A veure si cap al maig del 19 estaria acabat. Tota aquesta és la situació que ara tenim amb el casal. Sí que és veritat que l'any que ve, quan estiguem abans de començar les obres, sí que farem una feina amb els usuaris actuals i amb les entitats que fan servir l'espai actualment, perquè haurem de veure com es pot conviure o no conviure, diguem-ne, entre les obres i els usos actuals que hi ha a l'equipament, no? Per veure com i a on podem fer trasllados temporals d'aquests usos per quan s'obri el nou equipament. Aquesta és la informació. Aquest tema ja l'havíem explicat al Consell de Barri, però com que ha avançat respecte a l'últim cop que n'havíem parlat, creiem que era interessant a poder donar comptes al Consell. Si hi ha alguna qüestió concreta sobre el projecte de Casal de Barri, si no passaríem a les preguntes obertes sobre el Casal de Barri, sobre el que acabem de comentar. Perfecte. Crec que és més gran l'espai de la sala, de la planta baixa, que la resta. Veus que és molt gran l'espai de les cadiretes i les altres bé, està a uns 50 segurament, això, aquest pla. Però veig que
massa espai de candidats. I si es té que fer un plano, no fa falta que tantes candidats. Apropa't el micro, ara. No fa falta que tantes candidats. És millor que hi hagi espais grans perquè la gent pugui estar-hi, ser, conviure. Més que el millor una sala d'actes que és, a veure, no és tan útil. La sala d'actes és útil en un determinat moment, però hi ha espais que són molt més importants que la sala d'actes. Sí, aquí surten dibuixades les cadires perquè ens fem una idea de l'aforament i una mica de la mida, però la idea és que les cadires no siguin fixes i per tant que sigui com aquesta sala, diguem, que es pot treure totes les cadires i fer activitats que no calgui estar sentats, que es pugui ballar, que es pugui fer teatre, que es pugui fer tot el que calgui. Sí que és veritat que era una petició de les entitats que s'insistia en que hi hagués una sala d'actes prou gran, perquè el Carmel, aquí tenim una sala que és prou gran i molt, molt, molt bonica, diguem, però no en tenim cap altra que sigui més o menys d'una mida considerable. Les del Bocanor són molt petites i per tant sí que s'insistia en que hi hagués una sala polivalent al màxim, però que fos d'una capacitat important. Però en tot cas no us guieu per les cadiretes, que això és més per fer-nos una idea de més o menys quanta gent hi cabria, que no la realitat que acabarà sent. I sí que es volia aquesta polivalència, que crec que és al que et referies. Vale, pues sí. Bona tarda. Aquest és el plenó que vam quedar a l'última reunió, que la part de dalt no era una sala de... La part de dalt, a la dreta, no era una sala que es podia dividir entre dos o així. Aquest és l'últim plenó que vam quedar, pregunto. Quan vam parlar i vam fer la reunió... Estàs parlant de la planta baixa? Sí, sí, la planta baixa. La planta... No, no sé si és aquest, perquè em sembla, no sé si vam quedar així. Sí, sí, és la versió que tenim per... No, l'última versió que vam fer... Sí, sí, sí. Si vols contrastar-ho i parlem, però sí. Sí, sí. Sí, si voleu, amb les entitats que veu treballar, amb la tècnica de barri... Com que sí. això partia de les necessitats que les entitats, que són qui coneix més el barri, ens van traslladar, vam fer una feina conjunta amb totes les entitats i per tant si alguna cosa se'ns ha escapat o així acabem de mirar-ho i ho lliguem amb la Tere. És que ja fa temps d'això, no? I a veure per contestar-ho. No, ens agradaria fer una mica de seguiment d'aquest tema, encara que està Fran i no hi ha problema perquè ens comunica, però per saber-ho. Vale, gràcies. Vale, fem això. Ho acabem de revisar i tornem a quedar o compartim per correu. Sí, ara passem al torn obert de preguntes, anirem cridant les persones que ja han, no, han demanat de parlar. Us preguem que sigueu el més breus i concisos possibles i així podrem participar més gent. No? El primer és el David Romero Carrillo, pot ser? Sí. Bueno, buenas tardes a todos los vecinos. Soy David Romero, exdirector de Radio Horta Guinardó y vengo acompañado de mi compañero que es Juan Marín. Venimos a anunciarles que vamos a inaugurar lo que es Radio Carmel, que es una radio que se cerró hace 32 años, también por el Govern catalán, y Radio Horta Guinardó, que también fue precintada hace 8 años por el Govern de la Generalitat. Creemos que es necesario radios participativas, darle voz, en este caso, a los vecinos, que sean radios plurales y que estén al lado de los vecinos sobre sus preocupaciones y con ánimo también de entretener y, sobre todo, dar información veraz y profesional, que yo creo que hace falta bastante en este país. Por ello, les invitamos a que sigan por internet a través de radiocarmelo.es, porque allí les iremos informando de cuándo vamos a emitir por la FM. Prevemos que será a partir del día 15 de enero y les invitamos a todos los vecinos que vengan a la radio, puedan participar y dar su voz. En este sentido, que puedan ustedes quejarse de lo que crean oportuno. La radio se escuchará por toda Barcelona, así que no solamente será en el barrio. Daremos voz a los vecinos de la ciudad. Como siempre hemos hecho, y nos callaron la boca. Pero esperemos que esta vez nos dejen hablar, que nos dejen a los vecinos expresarnos libremente. Y les voy a decir una cosa a los que están en la mesa.
Me gustaría saber por qué se llevaron el CAP de Horta, por qué se llevaron el CAP de Horta de urgencias de nocturnidad, se lo llevaron a Horta. ¿Por qué tan lejos del barrio? Porque presuntamente se dijo que era por un tema de remodelar esa clínica. Eso es lo que se dijo. Y me gustaría que eso también lo explicaran aquí. Sobre el tema del bus 24, les recuerdo que hace 8 años aquí se habló de que iban a reforzarlo con un bus de barrio. Aún los vecinos estamos esperando ese reforzamiento del bus 24 con un bus de barrio. Rambla del Carmel. Se dijo que iban a soterrar la Rambla del Carmel. Nos gustaría que nos explicaran si es verdad o no lo que van a hacer en la Rambla del Carmel. ¿La van a soterrar? ¿No la van a soterrar? ¿Qué es lo que van a hacer realmente en la Rambla del Carmel? Plaza del Socavón. ¿Llevamos cuántos años con la Plaza del Socavón? Es una vergüenza cómo tienen el barrio. Suciedad, Calderón de la Barca. Es una vergüenza cómo tienen el barrio. Solamente se han preocupado del monotema. Se han olvidado de los barrios, de la ciudad. Y los vecinos lo que queremos es que se ocupen de la vida cotidiana de las personas. Yo soy del barrio de toda la vida. Y yo cuando me paran mis vecinos, les preocupa, bueno, sé que no les interesa lo que les digo, porque veo que están hablando, bueno, están ahí con el móvil, por lo que veo, ¿verdad? Ah, vale, vale. No sé, como los veo, como no me miran, digo, a lo mejor no les interesa lo que les estoy diciendo. Lo digo más que nada porque, bueno, he escuchado comentarios por ahí. Básicamente me gustaría que se ocuparan de las personas y de la vida de los barrios. Porque hay muchas personas que lo pasan mal en el barrio, que no llegan a final de mes. Los autónomos, las personas que se levantan, personas mayores como esta mujer de aquí delante, que no puede subir porque tiene escaleras mecánicas, equipamientos. Por ejemplo, en la Plaza del Socavón dijeron que iban a hacer viviendas de protección oficial para las personas jóvenes. ¿Lo van a hacer, señor Pau? ¿Lo van a hacer? Pues llevamos así casi 15 años esperando eso, 15 años. Entonces me gustaría que por favor nos dieran respuesta y nos dijesen qué van a hacer en el barrio. Porque de 2 años que llevan ustedes en el gobierno, lo único que han hecho es asfaltar solo 2 calles. Calle Moratín y calle Santuarios. Es lo único que han hecho en 2 años. Felicidades, muchas gracias. Anem agafant més preguntes i després d'unes quantes respondrem. Salvador Barrauviñas. Hola, bona tarda a tothom. Bé, faré una informació en un punt, però que serà repartit en 3, però en el conjunt hi ha un fil. En principi, volia parlar de la plaça pública com el que és la plaça de Gibraltar, que és allà on hi ha el pati de l'escola Maret del Coll, que aquesta plaça és una plaça pública i que d'alguna manera es fa servir com a pati per l'escola. L'escola diu que és seu, però en realitat els documents que existeixen és una cessió administrativa i per tant aquesta plaça, com a mínim, vull dir, ho explico perquè com a mínim se sàpiga, doncs que és una plaça pública i que la fa servir doncs una escola. No estem en contra de l'escola ni en contra dels nens, però estem en contra de que doncs tant la parròquia com l'escola digui que aquella plaça pública és de la parròquia. Al costat d'aquesta parròquia, que és del segle XII, per tant és un monument, tenim un altre monument que es diu Terres Triàssiques, que són unes roques de 200 milions d'anys. Això vol dir que els dinosauris ja es passejaven pel barri del Coll. Amb tot això, entre l'escola, les Terres Triàssiques i el camí escolar del Coll d'Ampolla, que és el problema que hi ha amb la mobilitat, que per agafar el carrer Portell i el carrer Ceuta, posa en perill aquestes Terres Triàssiques. Aquestes pertanyen en aquest moment al territori d'Horta-Guinardó.
una situació que és força que forçarà doncs, amb el districte de Gràcia a fer una obra perquè senzillament pugui passar els autobusos. Per tant, o sigui, amb allò farem malbé doncs, una peça de 200 milions d'anys, igual que en aquest districte es va fer doncs, amb un poble ibèric d'aquí d'Horta Guinardó i també es va fer a Horta i passarem per damunt de la cultura doncs, perquè pugui passar un autobús. Penso que hi ha altres sistemes per poder arreglar tot això i per tant doncs, no estic d'acord amb què el districte de Gràcia toqui aquestes terres i que l'Ajuntament d'Horta Guinardó en aquest sentit doncs, potser faci una mica l'orni i tampoc vull dir que ho faci, però sí que vull dir que donin el seu parer en aquest projecte, perquè clar, quan les terres triàsiques ja no existeixin, doncs podem posar un rètol i aquí existió. No? Bé, continuaré doncs, ara amb un tema que està a la zona, que és el carrer de Santuaris. El carrer de Santuaris té un problema de mobilitat, bé, suposo que té molts problemes. Però quan un autobús va direcció cap a la parròquia, o sigui des del Carmel cap a la parròquia del Coll, doncs l'autobús a la corba doncs, entra a dintre el carril contrari i a contradirecció, del qual posa en perill altres cotxes. Altres cotxes i també, doncs, evidentment, trepitja la línia roja. Clar, és evident que perquè això es solucioni, hi ha, per exemple, els espais de cotxes, si els volem conservar, doncs tindrem un problema d'ampliar el carrer per la finca de l'escola de Coves d'en Simany. Clar, això és una solució que és complicada. L'altra solució és no fer res i anar passant el temps. Però jo diria que s'hauria de mirar doncs, amb molta profunditat perquè el carrer de Santuaris només té una vorera. Res més, gràcies. Vale. El senyor Marcos doctor Sánchez. Nada, pues simplemente deciros que como vecino de 40 años en el barrio nunca he visto semejante grado de dejadez y de suciedad sobre todo. El turno de intervención era sobre la suciedad. Podríamos hablar del turismo, de cómo está afectando el turismo al barrio, pero yo quería poner hincapié en el tema de la suciedad de los perros. Es un clásico, pero veo que van pasando años y años y años y el tema de los perros lo único que hace es crecer y degenerar el barrio. No sé si vais a hacer algo algún día, porque ni guardia urbana, ni llamando al ayuntamiento, no se hace absolutamente nada. La gente tiene libertad total para sacar a su perro y que cague y que mee, donde sea. Yo me pregunto, si toda la gente meáramos y cagáramos en la calle, como hacen los perros, ¿de qué estaríamos hablando? De tercermundismo, ¿no? Pues eso es lo que tenemos en Barcelona, tercermundismo. Por culpa del incivismo y de la inactividad del ayuntamiento. Ya está. Sí, el señor Antonio González. Buenas tardes a todos. Bueno, yo hoy no voy a hablar de la infraestructura que hay pendiente en este barrio, porque ya he hablado muchas veces y hace tiempo que están en saco roto. Hoy voy a hablar un poco de lo que este vecino planteaba. ¿Habéis hecho cálculo de lo que nos cuesta a los ciudadanos de Barcelona el daño y el destrozo
que provocan los perros en la calle. Yo voy a dar un repasito hoy de cómo tenemos partes del barrio. Todo lo que son papeleras, citones, farolas, vallas, escaleras de las personas que viven en su casa. Que una cosa es el daño público que se hace y otra cosa es el daño que se hace a las personas privadas. Rara en la portería que no ve el quicio de la entrada negra, negra del pipicán de los animales. Yo pregunto, ¿hay alguna normativa que regule cuando una persona que tiene animales para que cumpla con su obligación? Porque si hay algún tipo de normativa, me imagino que lo tendrían que saber la Guardia Urbana y ejercer esa, obligar a cumplir con esa normativa. Porque claro, te encuentras la situación que te encuentra el Parque Salvador Allende mismo. Voy a empezar por ahí. Todas las vallas que hay metálicas, con rejillas metálicas, buena parte de ellas están hechas polvo. Con el peligro que siempre está aquello, una plaza pequeña con tantos niños, de que metan las piernas por allí y se hagan polvo. La valla que había, el pasamanos que había, medianero, en la parte de arriba, detrás de los juegos infantiles, desapareció hace tiempo, de acero inoxidable. Por allí pasan los que cuidan el parque, los barrenderos, pasa todo el mundo y nadie se fija en esas cosas. En la calle Llobregó, donde yo vivo, que tengo la puerta de entrada por el 55 de la calle Hortal, yo tengo una pelea permanente con los vecinos. Yo no tengo necesidad, porque soy una persona que limpio la calle. Yo la parte de mi puerta la limpio. Tengo que echar lejía, tengo que echar con agua, limpiar el pipicán, que aquello se ha convertido en un pipicán. Toda la calle está llena de excremento. Hace tiempo denuncié aquí también, lo he denunciado muchas veces, el tema del parque de Jaume Plana. Allí le llamé la atención un día a uno de los responsables, de los que vienen a hacer la limpieza, porque estaba con un perro grande allí hablando con él y le estaba diciendo, no, yo es que esto lo dejaría para pipicán. Y me dirigí a él y se lo dije, digo, oye, tú no te mereces llevar ese uniforme que tienes como de servicio público, porque tú eres el primero que tendrías que estar llamando la atención a este señor, y tomar nota de él y denunciarlo. Bueno, porque ellos se han convertido en el pipicán. Tocamos los jardines, porque claro, los impuestos seguimos pagando los mismos. ¿Por qué no seguimos teniendo los servicios que necesitamos? Te sales del barrio del Carmelo, bajas por ahí abajo y te das cuenta que seguimos siendo un barrio marginado en muchos aspectos. En el aspecto de la limpieza, en el aspecto de la limpieza y cuidado de los jardines. No tenéis nada más que salir de aquí de la biblioteca a la derecha, que venís aquí cada dos por tres. Fijaros cómo está el parque, que se gastó mucho dinero en poner riego a goteo. Todo el talud que hay ahí está lleno de excremento. Ha desaparecido la yedra, ha desaparecido todo. Allí en Salvador Allende, en la parte de arriba, se puso yedra, se puso todo aquello muy bien. La yedra ha desaparecido, las mangueras están allí rodando por el suelo y nadie se preocupa. O sea que yo voy a terminar diciendo que valoréis qué nos cuesta el cambiar farolas, papeleras, citones, rejas, todo eso. ¿Cuánto nos cuesta a los ciudadanos el tener la libertad que se tiene con los animales? Porque para tener un animal lo primero que hay que tener es conciencia cívica. Cosa que no contribuís vosotros a que la gente
tome conciencia cívica. Y tiene que haber una normativa sancionadora. Cuando una persona no cumple como persona con su obligación de ciudadano, tiene que haber una medida sancionadora. Y será la única manera que habrá que educar a las personas que no toman conciencia de estas cosas. Porque al final de cuentas lo pagamos entre todos. Lo pagamos entre todos. Y yo lo que pido es eso, que los impuestos que pagamos para tener unos servicios, que tengamos los servicios en orden. Las calles que se han ensanchado aquí, que han hecho acera ancha, he denunciado un montón de veces en el distrito. No han hecho ni puto caso. Paro a la Guardia Urbana y nos dicen, no, es que si tiene más de 4 metros la acera, se permite que pongan los amotos alineados. No, señor, si se han hecho acera, es para que pasen los peatones. Y el que tenga un coche, como el que tenía un burro en el pueblo o un caballo, que apañe su cuadra. No tenemos el porqué, entre todos, garantizar unos aparcamientos para unas personas. Está bien que se utilice, pero que respeten las señales, que respeten la acera, que respeten lo que tienen que respetar. Y tampoco se hace nada. Así es que por hoy no digo nada más, porque hay más cosas que no has comentado, Eduardo. Y bueno, me voy a meter un poco con el Parque Güell. El Parque Güell es una vergüenza. Es una vergüenza. Nos salimos de la parte monumental. La parte monumental es que la vallaron, que hay el doble de parque de lo que es la parte monumental y está abandonado. Y la gente todo apiñado dentro de las vallas que pusieron en el parque. Y la parte de fuera, la parte de San Salvador, toda la parte que cae a la calle Farigola, todo aquello está abandonado, que allí podía ir la gente y expandirse por el parque. En cambio lo vallaste para eso, para meter los turistas allí y los demás, si quieren entrar, que paguen. Como bien todavía ciudadanos de Barcelona que no pueden entrar porque no han solicitado el pase para entrar. Nada más, gracias. Sí, el señor Jordi Michana. Ja li prenem en compte igualment la seva pregunta sobre el Mercat del Carmel. El senyor Joaquim Gascó. Sí, hola. Sobre el crèdit de doctor Bové Passarell. Hi ha sortit una intervenció d'una veïna del carrer Passarell dient que jo ara estava abandonat. O sigui, nosaltres coincidim. O sigui, el peri és un peri que neix als anys 90, es modifica el 2010 i tinc entès que no s'està fent res perquè es vol fer tot, la qual és una tàctica que nosaltres no estem d'acord. Jo crec que hi ha intervencions que es podrien avançar. És un peri que, pels que no el coneixeu, el carrer Passarell abans es deia Perdillo, és el que hi ha entre Montserrat de Casanovas i doctor Bové, i s'accedeix pel carrer Queixans. Aleshores, allà està previst fer una pista poliesportiva, està previst fer unes escales mecàniques expropiant uns terrenys, està previst una sèrie de coses que, sincerament, és impossible que es faci financerament, no hi ha recursos. En canvi, hi ha una necessitat molt immediata, que és solucionar un problema de mobilitat, que és tots els veïns que viuen a la part de sota de doctor Bové, Passarell, Queixans, inclús Montserrat de Casanovas, quan han d'anar a buscar el 24, quan han d'anar a buscar el B-17, o sigui, quan han de pujar dalt, o quan han de pujar al centre de tercera edat de la Caixa, per entendre'ns. O sigui, tota aquesta gent ha de pujar per Conca de Tremp. És impossible que pugi per Conca de Tremp. Aleshores, aquesta solució de fer una escala mecànica a la baixada del Passarell, que és el primer passatge, no requereix cap intervenció urbanística, perquè hi ha unes escales que són prou amples, no us voldria enganyar, però suposo que ho agafen uns 5 o 6 metres, per tant es podria fer una escala mecànica per allà i solucionaríem aquest tema. Estem recollint firmes, la veïna del carrer Passarell, el carrer Perdillo, li dono el nom de la Sílvia, és la Sílvia Jimeno, viu a la curva al final, ella s'encarrega de recollir firmes, estem recollint firmes per tal que prioritzeu aquesta demanda, que és una demanda que és molt necessària. Sé, o se m'ha informat, que des de l'Ajuntament, des del Urbanisme Central, estan dient no perquè estem esperant a fer-ho tot.
No, fer-ho tot no és viable. Ja, si em permeteu, voldria fer un comentari sobre el Parkway. Si el Parkway no ho he demanat, però intentaré ser molt breu. Jo sóc una de les persones que en representació del carrer Doctor Bover fa les reunions del pla estratègic del Parkway. O sigui, allà vam demanar l'altre dia que, tal com deia el Pau al començament, el Parkway l'hem de fer dels veïns. Tal com diu l'Antonio ara, o sigui, el Parkway no és només la zona monumental, el Parkway és un parc que és per tots els veïns. Si venen turistes que vinguin, tampoc estem en contra. Però els veïns hem de gaudir del Parkway. Els del Carmel no podem arribar al Parkway perquè l'únic camí que tenim és el camí que surt del Parc de la Palmera i no hi ha ni llum, ni bancs. Quan vaig exposar a la reunió que vaig anar l'altre dia, em van dir que està previst il·luminar el mirador de Sales. El meu nom, no me'n recordo si és Joan Sales. D'acord, estem d'acord, però el que s'ha de millorar és tot l'accés a la zona del Parkway, no a la zona monumental, o no només a la zona monumental, sinó a la zona que els veïns hem de disfrutar. O sigui, per tant, el que sí que ja sé que ho hem de demanar allà, però també us ho demanem a vosaltres, perquè és dins del districte del Guinardó, es tractaria de millorar tota l'accessibilitat transversal, tant per arribar al camp de futbol. No pot ser que per arribar al camp de futbol des de la plaça de la Palmera haguem de baixar unes escales i anar per la carretera del Carmel, quan en un camí, no estem demanant una cosa extraordinària, en un camí que baixa a l'entrada del camp de futbol i que després continuï fins a l'entrada del Parkway, eludim un vial perillós com és la carretera del Carmel i podríem baixar sense haver de baixar aquelles escales. És una solució molt fàcil. I ja finalment sobre el Parkway. La tercera sessió de les reunions del Parkway parlarà de mobilitat. Allà nosaltres demanarem temes com el 24, el 92, etc. Ho demanarem allà, simplement vull fer el comentari aquí. I finalment us vull avançar que demanarem que el Parkway, dins de les inversions del Parkway, hi hagi el condicionament dels jardins de lo que era l'antiga torre que hi havia al carrer Gran Vista a sota de lo que era l'antena de Ràdio Joventut. O sigui, aquella torre que es va haver d'enderrocar, que es veia des de la Rambla del Carmel, allò té uns jardins magnífics, si no m'equivoco, els de l'Ajuntament, i a més a més hi ha uns murs que s'haurien d'adequar per fer un equipament de barri, per fer un equipament que pot ser del Parkway. Simplement ho avanço perquè ho estem treballant i us ho farem arribar. I parlo aquí perquè m'estés una mica massa. Gràcies. Fem una més. Sí. Agafem una més i contestem, i després ja una segona ronda. Isabel Prieto. Sí. Bueno, pues nada, viene un poco a decir lo que está diciendo el señor anterior, del abandono de la calle, los solares, con la maleza que tienen, las ratas, las aceras que no están preparadas, son muy estrechas, entonces os habéis planteado cambiar el alumbrado público del barrio, porque los postes de la luz están en las aceras, siendo tan estrechas, es imposible pasar las personas con discapacidad, o no sé, os habéis paseado por otros barrios semejantes al Carmelo, no barrios, ¿cómo está? Todo alumbrado, las aceras, las calles. Yo creo que la mayoría de las personas incívicas vienen a este barrio por lo abandonado que está. Es que no hay otra explicación. Yo he visto un barrio en Barcelona como está el Carmelo. Y he vivido en los barrios que os digo, en San Andreu, en los barrios, y es que no se puede comparar ninguno con este barrio. Este no se hace ninguna reforma. Este barrio tiene mucho dinero de igual que los otros, pero bueno, está el Parque Güell, que yo creo que va bien económicamente y todo, pues no sé, pedir para este barrio. Es que es una cosa increíble que la gente con discapacidad no pueda caminar por las aceras de lo estrechas que son debido a los postes de la luz de madera, que no sé de qué año son. Cambiar el alumbrado, ampliar las aceras, los solares que hay abandonados, podéis utilizar algunos si son vuestros
al aparcamiento de coches y ampliar las aceras. No sé, tiene que haber una solución. Es que es una vergüenza, ¿vale? Es una vergüenza. Y yo creo que todo el incivismo viene a este barrio por lo abandonado que está. Quizá aquí podemos aprovechar para llevar perros y hacer lo que queramos. Gracias. Bé, doncs, sí, comencem a contestar aquesta primera ronda d'intervencions. Sí. No queden tantes, però bueno, a veure, volem que totes es quedin recollides, no? Precisament aquest espai és ampli per donar participació a tothom del barri. Primer de tot, bueno, volia comentar el tema de la primera vegada de les preguntes del senyor de la ràdio, que no sé si ha estat molt atent a el que hem explicat a la primera part del Consell, perquè hem parlat precisament del tema de la Rambla del Carmel que has citat, no? Que precisament hem estat treballant aquest temps perquè vam dir que presentaríem un avantprojecte d'obra abans de final de mandat i precisament hem anunciat que ara al gener faríem un concurs precisament públic de propostes, no? Perquè poguéssim participar de propostes de, precisament per la reforma de la Rambla del Carmel i que precisament és un tema que també hem estat parlant a la Comissió de l'Espai Públic, vull dir que és un tema, la plaça del Socavón també acabem d'anunciar precisament, si no s'ha sentit, que ja està per fi, estava el tema bloquejat per falta d'un acord amb la Generalitat, no? I ara per fi aquest acord ja s'ha donat i està tot ja per posar-se en marxa pels pisos d'habitatge social, pels equipaments pel barri, que precisament treballarem perquè bueno, decidir plegades doncs, que fem, no? Que volem com equipaments, i també per l'arranjament de tota l'àrea del Socavón. Vull dir que ja hem dit i a més hem explicat totes les accions que estem fent a diversos espais públics del Carmel, no? Que segurament fa falta fer més, però no podem dir que no hem estat fent coses en aquests àmbits que ha preguntat. Després pot intervenir. Altre cop, també volia, amb el tema del Parkwell, que ha sortit ara mateix, precisament també a la primera part hem informat que estem treballant amb el marc d'aquest pla estratègic pel Parkwell, no? I precisament es fa precisament pel tema de bueno, la problemàtica que tenim, no? De la massificació pel turisme i per recuperar el Parkwell també pels veïns i veïnes. No? En aquest sentit, us convidem realment, aquí ja havia parlat d'un veí que havia estat l'altre dia a la primera sessió, no? que anava sobre el tema d'usos socials, estan fent tres sessions participatives per una mica fer més aportacions a aquest primer pla estratègic que s'ha fet, no? Que és un pla que s'ha fet conjuntament amb el districte de Gràcia, amb l'àrea d'ecologia urbana de l'Ajuntament, vull dir, hi ha molts agents implicats, i crec que és un pla en què val precisament molt la pena el que sentim la veu dels veïns i veïnes del Carmel, perquè sabem que és que realment és un parc que l'hem gaudit, no? Des d'aquest barri, que l'hem de gaudir com a veïns i veïnes, com a usos socials, van sorgir moltes inquietuds, precisament el tema de la mobilitat també és un dels temes claus que es tractarà, i evidentment després d'aquestes tres sessions participatives es farà un retorn al barri, com s'ha anunciat també al mes de març, per fer més aportacions. També el tema dels accessos, no? També deia el veí, el tema dels accessos des de la plaça de les Palmeres, també un dels objectius d'aquest pla estratègic és facilitar al màxim els accessos a peu al Parkwell i sobretot els accessos des de la banda del Carmel. Llavors, això està totalment contemplat i realment el que es vol és millorar aquests accessos també per l'accessibilitat per gent gran, per gent amb dificultats, perquè es pugui, perquè també sabem que és un lloc també no només per estar-hi, sinó també per passar-hi, no? Per anar d'un barri a un altre. Això en som molt conscients i precisament s'estarà treballant en aquest tema dels accessos, no? I també una mica perquè sabem que el Parkwell forma part, en certa manera, de tot aquest planejament dels tres turons, no? De que tot sigui una mica un corredor on es pugui realment passar d'un lloc a un altre, sigui un corredor verd, no? Diguem-ne que tingui tot un sentit, no? I en aquest el Carmel juga un paper molt important i realment us convidem a que feu les vostres aportacions amb aquest pla del Parkwell, que us seguirem informant i us convidem evidentment a participar i a fer més aportacions, no? I bueno, ara continuant, bueno, el tema és que el tema de la caca dels gossos, no? Que precisament ha sortit molt i que surten cada cop, ja precisament
és un tema, hi ha una normativa que evidentment, no, castiga, posa multes a les persones que, bueno, que no recullen les, no, les caques dels gossos, però ja m'ho he explicat moltes vegades, evidentment és molt complicat el poder estar darrere de cada persona i cada gos, i això és un tema de civisme que ens pertoca a tothom, no? Evidentment, i hem de fer, bueno, hem de trobar plegades de quines maneres podem conscienciar la gent que aquestes coses són incíviques. Nosaltres, evidentment, som els primers i primeres que volem que, vull dir, que aquests carrers estiguin fora de, sense caques de gossos i nets, no? Però és un tema que hem de ser conscienciació de tothom, de tota la ciutadania, evidentment dels que tenen gossos, perquè no hi hagin aquests comportaments. Sí. Moltes gràcies, Helena. No, jo en primer lloc us demano disculpes perquè avui he pogut estar molt poca estona al Consell de Barri. Sabeu que són dies, no, on estem treballant molt intensament els temes de contaminació atmosfèrica. Tenemos desgraciadament una ciutat molt contaminada i cada un de sus barrios, i tanto antes del Consell com ara quan me marche, que me tendré que ir en breve, estava treballant els temes de contaminació, però bueno, he querido pasarme aunque solo fuera un rato por el Consell, un poco para complementar lo que comentaba Helena, la consellera, el tema de la suciedad con los perros. Sabéis que hay una ordenanza en marcha y nosotros lo que hemos estado haciendo es desplegar esta ordenanza para que los perros tengan unos espacios en los que puedan ir libremente, para que luego, ¿no?, o sea, fuera de esos espacios la Guardia Urbana pues pueda hacer una acción de multa pues más intensa. Pero tenemos que proporcionar espacios para que vayan los perros y entonces poder multar y aplicar la ordenanza. Pensad que es una ordenanza que se dejó totalmente preparada pero sin presupuesto, y nosotros ahora estamos construyendo esos espacios preferentes para perros, para que no estén precisamente molestando en otros sitios de la ciudad. Aquí en el Carmelo, el más cercano, o sea, en cada distrito va a haber uno, ¿vale? En el nuestro, como es un poco especial, que tiene los tres turons en medio, pues lo que haremos es hacer dos. Y aquí al barrio del Carmelo el que más cerca quedaría es el que vamos a hacer en la zona de Colli Alantorn. Ese será el grande, pero como igualmente queda lejos del Carmelo, ya durante el año pasado estuvimos trabajando con las técnicas de prevención que estuvieron haciendo seguimiento de cuáles eran los sitios del Carmelo donde se llevaban de forma preferente a los animales, para establecer un poco zonas de uso compartido, ¿no?, y zonas donde sí que habrá pues una mayor presencia de perros. ¿Para qué? Para acotar espacios donde sí que puedan estar, y en los otros, precisamente, que Guardia Urbana multe más. Igualmente, aparte del despliegue, ¿no?, de la ordenanza, en paralelo, Guardia Urbana multa a los dueños que dejan a sus perros hacer cualquier cosa en la calle. Sin embargo, ¿no?, pues entenderéis, ¿no?, que es una cuestión muy difícil de estar vigilando con un guardia a cada persona que lo que tendría que hacer es vigilarse a sí misma y comportarse, porque la culpa no es de los perros, ¿no?, pues es de los dueños, que no tienen educación ni limpieza ni civismo, ¿no? Igualmente, ¿no?, hemos estado desplegando, porque no todo son multas y también una cosa tiene que ser educación, desde febrero a diciembre este año, específicamente una campaña de limpieza en todo el distrito. 4 personas trabajando a diario en diferentes aspectos que tocan la limpieza. Iban haciendo campañas sucesivas, pues a lo mejor de la basura, o de tirar los muebles donde no toca cuando no toca, o también de perros, que lo hemos hecho durante 2 veces. Y esas personas se han pateado el distrito de arriba a abajo desde febrero a diciembre. Insisto, 4 personas a diario. Aún así, ¿no?, pues sigue sin ser suficiente, porque tenemos pues un incivismo muy arraigado, pero continuaremos haciendo campañas, invirtiendo recursos, y cuando no sea suficiente, pues evidentemente que la Guardia Urbana multe, porque es
no puede ser, ¿no?, que tengamos la calle llena de porquería porque haya gente incívica. Y gente incívica, como decía Antonio, también deja las motos en las aceras, que no es su sitio. Y de verdad, Antonio, que me voy a apuntar la frase esta del que quiera, el que quiera burra, que le compre cuadra o que prepare la cuadra, tal cual. Porque lo que no puede ser es que estemos invirtiendo en arreglar el espacio público para la gente, y además el Carmelo, que es un barrio muy denso, o sea, que tiene, digamos, los metros de acera por cabeza a los que tocamos, pues son poquitos, porque aquí en el Carmelo hay mucha gente, muchos vecinos, pues que esos metros los ocupen las motos. Estamos haciendo plazas de motos en calzada desde el principio del mandato. Cada vez que hacemos una pavimentación nueva de una calle, hacemos aparcamiento para motos antes y después de los pasos de cebra, que es una cosa que además mejora la visibilidad y los accidentes, porque si tienes coches aparcados justo al lado del paso de cebra no ves quién viene. En cambio, las motos son más bajitas y permiten tener una mejor visibilidad. Pues eso, cada vez que pavimentamos una calle de nuevo, ya lo ponemos de saque. Y lo estamos haciendo en toda Barcelona. Y en paralelo, Guardia Urbana también sí que le damos directrices de cuando recibimos quejas, ¿no?, de que en alguna calle concreta hay mucho aparcamiento de moto incívico, pues sí que multa. Y por ejemplo, aquí en el Carmelo nos ha pasado, ¿no?, era en la calle Mühlberg, ¿no?, que justo arreglamos la acera y en cuanto la arreglamos estaba llena de motos al día siguiente. Claro, si nos gastamos un dineral para arreglar la acera, es para que la use la gente, no para que aparquen las motos, ¿no? Claro, entonces, eso es lo que hicimos en Mühlberg y lo que continuaremos haciendo en el resto del distrito, ¿de acuerdo? Con lo cual, si nos hacéis llegar sitios en los que el comportamiento incívico de las motos es especialmente peligroso, ¿no?, pues nosotros se lo pasaremos a Guardia Urbana y harán un repaso. Pero claro, es una cuestión, ¿no?, que nos pasa también como en como todos los temas de incivismo, ¿eh?, que no podemos estar detrás de cada uno, aunque pues poco a poco, ¿no?, Guardia Urbana conseguirá que las motos bajen de las aceras, porque además, insisto, no paramos de generar plazas en calzada para las motos, ¿no?, que es su sitio. Siguiendo con lo de las aceras estrechas, apuntamos lo de la calle Passarell, que comentaban Joaquín y Isabel. ¿Isabel se ha ido? Sí, vale. Desde luego, ¿no?, pues es un tema que hemos ido trabajando, ¿no?, ampliando aceras en toda la ciudad. De hecho, no es una política que venga de este mandato. Por suerte, pues hace mucho, ¿no?, que los diferentes ayuntamientos los diferentes gobiernos están ampliando aceras, pero es un tema, ¿no?, que en Barcelona todavía queda mucho por hacer. Tenemos todavía muchas aceras estrechas, muchas aceras por las que no pueden pasar personas en sillas de ruedas y muchas aceras que tienen palos de la luz y postes en medio, que todo eso se retira y se arregla cuando se hace una nueva urbanización de la calle. Por lo tanto, ¿no?, es de estas cosas que poco a poco, en cada nueva urbanización que vamos haciendo, todo eso se retira. Pero como todavía quedan muchísimas calles en malas condiciones, ¿no?, pues aún queda mucho trabajo por hacer. Lo que podemos hacer con calle Passarell, que además estábamos hablando también en contacto con otra vecina, en este mandato no hay presupuesto para urbanizar la calle y ampliar las aceras, pero podemos ir trabajando en un proyecto, ¿no?, para dejarlo listo para el siguiente mandato y que ahí podamos buscar dinero para intervenir, ¿no? Pues a partir de la intervención tuya y de la vecina que comentaba, ¿no?, pues intentamos hacer el proyecto. Y sobre el Parque Güell, Antonio, yo directamente te diría que también te apuntaras Pau te coge los datos y apúntate a las sesiones que estamos haciendo, porque básicamente tenemos un problema, que es que hay entradas reservadas para los vecinos y no se nos llenan. Sí. Antonio, que por eso yo creo... Antonio,
que ahora tenemos esto en marcha y precisamente por la experiencia que tienes tú es adecuado que participes en los grupos ahora. Nos quedan dos sesiones y yo creo que estaría muy bien que pudieras venir porque también puedes explicar, ¿no?, todo lo que se hizo antes y lo que se quería hacer y no se hizo. Y decía, ¿no?, que tenemos entradas reservadas para los vecinos y no se nos gastan porque, por desgracia, ¿no?, el Parque Güell cada vez es un parque más para turistas y menos para vecinos, pero no porque los vecinos no quepan, sino porque es que un sitio que está ya tan lleno de turistas pues quita las ganas de ir, y es lo que estamos viendo, ¿no?, que no tenemos una demanda suficiente de vecinos. Lo que vamos a hacer es flexibilizar el mecanismo de entrada para que a los vecinos les sea aún más fácil acceder, ¿no?, y a ver si así pues todas las entradas gratuitas de las que se disponen, ¿no?, para uso de los vecinos de la ciudad, pues sean mucho más fáciles de acceder y que no haga falta, ¿no?, digamos, como fichar cada vez que vas, ¿no?, y que sea una cosa mucho más directa. En todo caso, lo que estamos trabajando también, el Parque Güell produce unos ingresos. Y esos ingresos que se empezaron a producir en el anterior mandato, que es cuando se empezó a hacer el cobro a los turistas por entrar, pues esos ingresos no están revirtiendo en los alrededores del parque. Entonces ahí estamos haciendo un plan para contar exactamente qué recursos nos está proporcionando el parque y qué puntos, ¿no?, del espacio público podemos arreglar con eso, ¿no? Pues la carretera del Carmel, determinados lugares, ¿no? El dinero tiene que salir de ahí, ¿no?, para poder arreglarlos. Tenemos todo un listado de actuaciones, por eso también te digo que es adecuado que vengas, Antonio, porque así las puedes ver cuáles nos estamos planteando invertir. Y entonces, a partir del dinero que nos genere el Parque Güell, iremos priorizando, ¿no?, pues la inversión en la mejora del espacio público de determinadas calles, ¿no?, porque alrededor del Parque Güell, aceras estrechas en esta ciudad hay en muchos sitios, ¿no?, pero en las calles de alrededor del Parque Güell tenemos calles que son realmente un drama, ¿no? Entonces de ahí sí que se puede sacar dinero para poder adecentar eso. Sí, seguimos con las palabras. Rosa Ramos Montero. Bueno, no, voy a ir. Después abrimos turno para primero los que no han hablado y luego podéis volver a pedir pregunta. Sí, Rosa Ramos. Hola, yo le voy a dejar, como siempre, de la limpieza de los contenedores. Los contenedores están sucios, sucios, sucios. No solamente sucios por fuera, están sucios por dentro, están sucios en la parte donde toca el suelo. Tendría que haber el que recoge la basura que viene en un camión y recoge la cajita y pone la suciedad en su camión. Tendría que haber alguien que por debajo fuera limpiando con una manguera, porque es que está realmente sucio. Sucio, sucio. Y no en una calle, no, en todas. Me he dado una vuelta por todo el barrio y en todas las calles están los contenedores sucios. Luego voy a hablar de los contenedores. Los contenedores que están entre la calle, entre el restaurante Delicias y la farmacia. Pau ya sabe de lo que estoy hablando. Nos llevamos los correos muy a mano. Ahí ha de haber una solución. Ha de haber una solución porque el otro día estuve vigilando cuando pasaba un señor con su silla de ruedas y su ayudante y otra señora con un carrito y su nieto. No pasan. No pasan. He estado pensando que en la zona que se ha hecho nueva de Carretera del Carmel, al final justo donde estaría la plaza Juan Ponce, me parece que se llama, han hecho como una especie de, en vez de cera, como una especie de esplanadita, ¿eh? No hay bordillo. Ahí podrían estar los contenedores. También hay un problema y es que entre los árboles y los palos de la luz no caben los contenedores. No caben. El único sitio que puede ser es ese.
entre el final del aparcamiento de Carretera del Carmel y lo que sería la entrada de acceso a el espacio de la Plaza de las Palmeras o Juan Ponce, no sé cómo se llama. Eso es el único sitio que me imagino que podemos utilizar, porque los demás es que no hay árbol, palo, palo, árbol, árbol, palo, palo, árbol. No caben, no caben los contenedores. Otra cosa, el restaurante Delicias, que realmente tiene unas delicias de comida, tengo que ser sincera, también tiene unas delicias de suciedad. Se han puesto un pavimento nuevo, nuevo, precioso, que está absolutamente sucio de grasa, que se ha filtrado la grasa en la baldosa porosa, porque es antideslizante, y es que ves esa explanada de lo que es el restaurante, que ves el suelo y dices, qué lástima de suelo. Otra cosa, ese mismo restaurante tiene mesas extraídas fuera para comer, pero unas veces no las ponen a ran de lo que sería la calle y otras veces no las ponen a ran de lo que sería la fachada del restaurante. Que se aclaren o a un lado o a otro, porque además en un lado nos ponen toldos que salen de la fachada del restaurante y luego nos han puesto otros toldos para la parte que no es la parte del restaurante. Oiga, que se aclaren, porque la gente que vamos a comprar el pan nos encontramos con que unas veces vamos por la derecha y otras veces vamos por la izquierda. Aclárenlo ustedes con el representante de este restaurante. Es importante, ¿eh? Y sobre todo es importante que cuando acaben su trabajo de dar de comer al hambriento, limpien su cena, que la cera es nuestra, no es de ellos. Y a nosotros no nos dan los platos gratis, ¿eh? Nos hacen pagar y bien caros. Sí, Encarna Sánchez Alcalá. Yo quería hablar del tránsito en la calle Mulver, ¿vale? La calle Mulver, que yo sepa, no es una calle peatonal. Si me equivoco, me lo decís. Entonces, al no ser una calle peatonal, por allí subimos y bajamos los vecinos continuamente. Porque vamos a comprar, vamos a trabajar, etcétera, etcétera, ¿vale? Dada la afluencia de turistas que hay últimamente, los turistas andan por en medio de la calle. Si tú subes o bajas con tu vehículo, tienes pitar, haces cualquier cosa para que se aparten, pero no lo hacen. Cualquier día habrá un accidente grave ahí. Después, cuando se acaba la calle Mulver y llegamos a la carretera del Carmelo, no hay ni un paso de cebra, ni un semáforo que regule el tránsito, ni nada de nada. Allí se aparcan furgonetas, camiones. Eso es un descontrol total. Bajan ancianos, pasan niños, no se puede controlar eso. Hay un paso continuo de todo, de turistas, de gente, de vehículos. Yo creo que algo ahí habría que hacer, es que va a haber un accidente. Y otra cosa, quería preguntar por qué en la calle Santuarios dejan o se permite aparcar en la parte derecha, o depende de por dónde se mire, viniendo del Coll para acá es la parte derecha, sábados y domingos, y en la calle Mulven no nos dejan, nos multan los domingos. Si dejamos el coche un momento ahí, en mal sitio, yo lo reconozco, nos multan. Entonces, yo no entiendo si en una calle Santuarios, que pasan dos autobuses para allá y para acá, se permite aparcar en ese lado que normalmente no se permite, y en la calle Mulvet no se nos permite. Se nos han quitado un montón de aparcamientos. Ya no sabemos dónde meternos el vehículo. ¿Mm? Y bueno, incivismo, los turistas se llevan la palma. Se llevan la palma. Después, ahí en todo ese camino que hay hasta los búnkeres, faltan papeleras, faltan urinarios. Pican a los vecinos de las calles de arriba para que les dejen ir a orinar. ¿Vale? El botellón dura toda la santa noche. Incluso se nos incendió un poco la montaña, una vez, ya hace unos días. Yo creo que algo habría que hacer aquí, porque es que es insoportable. Yo lo siento mucho. Turistas que están todo el rato paseando por allí y cuando bajan se orinan delante de nuestras casas. Es muy fuerte, ¿vale? Entonces, a ver si se puede hacer algo ahí. Tampoco tenemos containers de reciclaje. No podemos echar plásticos, ni botellas, ni cartones. A ver, ¿cómo reciclamos?
¿Nos lo llevamos así? ¿Vivimos arriba de todo? A ver, ¿cómo lo hacemos? En fin, ya está. Termino porque habrá más gente que quiera hablar. Sí. Elena Martínez Albertos. Hola. A veure, jo parlo de la part dels veïns del doctor Bové i porto un tema només de lo que és camí escolar i lo que és una mica la seguretat. Fa dos dies vaig treure una senyora agafant-la de l'abric de que no se l'emportés a l'autobús contra a la mateixa vorera, contra el pilon, perquè n'hi ha un tros de vorera on està a l'inici i al final de l'autobús 24, que és molt estret perquè surt un pilon de l'últim bloc que n'hi ha. L'autobús va girar normal per sortir i jo vaig estirar la senyora de l'abric, si no me l'hauria aixafat contra el pilon i no se n'hauria ni donat ni compte. Llavors, aquest tros que és camí escolar, perquè tenim la llar d'infants Tres Turons, tenim l'escola Font d'en Fargues i tenim l'institut Ferran Tallada, al final del carrer Doctor Bové, on està inici i final de l'autobús, hauria d'haver-hi, a part del semàfor que para per als vehicles tant a Penyal com a Doctor Bové perquè es doni la volta, podria haver un semàfor per peatons, perquè els nanos puguin creuar a l'única vorera que tenim, perquè no n'hi ha vorera a la mà dreta. A part, quan arriben a Penyal, el mateix, aprofitant que està parat el semàfor perquè pugui donar la volta a l'autobús, que els nanos poguessin creuar amb un pas amb un semàfor de vianants. I l'altre final de Doctor Bové és molt estret, és el que deien molts, n'hi ha pals, n'hi ha moltes coses, que ni un cotxet que baixi cap a la llar d'infants dels Tres Turons, ni una cadira de rodes, molt menys, no hi passa. Llavors, jo demanaria, que és una cosa molt, molt senzilla, ficar uns pilons, o sigui uns pivotes d'aquests metàl·lics, on està l'inici de la parada de l'autobús, perquè si alguna vegada torna a passar que l'autobús surt perquè té un cotxe, que el cul del bus no es fiqui dintre la vorera i no pugui xafar ningú, perquè tocaríem els pilons. I els pilons permeten que la gent entri i surti de l'autobús, perquè només són pilons, però no permetria que entrés tant la culata de l'autobús dintre de la vorera. Llavors demanaria aquests pilons per a aquest inici final i per la primera parada de l'autobús de Doctor Bové amb gran vista, que passa una mica el mateix, que queda molt poc espai a la vorera, a l'autobús es queda molt a dintre per deixar que surti l'altre i de vegades quan surt la culata del bus fa el mateix efecte, que no tens puesto com per posar-te a resguardo. ¿Vale? Llavors la meva petició era això, només els pilons a Doctor Bové Gran Vista, els pilons a l'inici de la línia i ja aprofitant el semàfor posar de peatons i intentar fer la vorera una miqueta més ampla, que ja ho hem parlat, que n'hi ha una part que és propietat privada i que estaríem d'acord. Però jo penso que els pilons i el semàfor de peatons es pot ficar en qualsevol moment, no és una gran despesa. I per seguretat, home, jo vaig emportar un susto molt gran quan vaig haver d'estirar la dona, clar. Vale? Moltes gràcies. Sí. Irma Gracia Valero. Hola, bona tarda. Jo parlo també per el grup de veïns de Doctor Bové, en referència a la parcel·la que hi ha a Font de la Mulassa, Doctor Bové, que els veïns teníem el projecte on ens agradaria poder fer algun tipus d'actuació amb aquella parcel·la perquè està molt abandonada i hem parlat amb l'associació Progat perquè teníem el projecte de fer una colònia de gats controlada, poder netejar el solar i tenir un refugi per gats i crec que Progat s'havia posat ja en contacte amb l'Ajuntament per poder iniciar algun tipus de projecte allà i no han rebut encara resposta, crec que l'Ajuntament, i volíem saber una mica com està el tema. Gràcies. Gràcies. Marta Dalmau Page. Abans han dit que hi havia uns llocs que eren de difícil de passar-hi, sobretot quan plou. És Lorda i Fasternat, amb passeig Mare de Déu del Coll, quan plou, allò és impossible de passar perquè patina. Jo no sé si es pot fer, és molta la inclinació que hi ha, jo no sé si es pot millorar.
En quant a això dels gossos, el parc aquell que hi ha, el jardí que hi ha a Sant Dalmir, en passeig Marredor del Coll, jo he avisat diverses vegades a la Guàrdia Urbana i m'han dit: "Mira, dic, hi ha gossos allà que estan passejant tranquil·lament pel jardí." "Oh, però és clar, si venim ja no hi seran, o sigui que no han vingut mai." Després, la passada reunió d'aquí del Consell es va dir que Murtra, en passeig Marredeu del Coll, allà on hi ha aquell aparcament, es faria uns habitatges protegits per gent gran i que ja estaven pressupostats, però veig que està la cosa igual. Després, això que dèieu dels aparcaments de les motos, el bus aquest que és el 19, quan arriba la primera parada de Josep Sant Genís, allà surts si et deixa les motos que hi ha aparcades, i les motos ja aparcades et fan fer una volta per poder creuar el carrer Sant Genís. O sigui, estan ben bé a la vorera i, és clar, t'impedeix a tu, si vens carregada, has de donar la gran volta perquè estan totes en allà, que es veu que només es poden estar allà. Els autobusos aquests que van a les bateries, que deia aquella senyora, el 92, per exemple, que l'agafen molts turistes, té una freqüència insuficient. Perquè... Però si no n'hi ha de 92. 92, no? Ja no hi és? Per mi no. Jo tinc 3/4 d'hora que deixen. Bueno, jo em refereixo al 92, al recorregut que fa, que va al Parc Güell, doncs hi ha molta afluència de turisme i llavors té poca freqüència aquest autobús. I potser el B baixa 17 també està igual. Després, què més? Bueno, les deixalles, que la gent, jo veig que hi ha contenidors, però la gent ho tira tot en el mateix contenidor i no passa res. Bueno. I després, bueno, volia dir aquestes coses així, coses sueltes. Això, per exemple, això del carrer Lorda i el carrer Fasternà, realment quan plou allà t'hi jugues la vida passant, perquè és que no has d'anar amb calçat d'adherent, perquè si no te'n vas, no sé si és possible fer alguna cosa. Ja està. Vale. Sí, gràcies. Ara hemos acabado el turno de preguntes prèvies i contestamos ara. Sí. Vale, pues moltes gràcies. Re, quatre cosetes que llavors complementarà el nostre conseller tècnic. Mira, el tema de la neteja dels contenidors, mirem aquest espai concret que ens comenta, però sí que tenim problemes, no, de que sota dels contenidors s'acumula brutícia perquè la gent deixa les bosses a fora, no, i llavors s'acumulen en aquí. De fet, abans quan deia aquests informadors, aquestes quatre persones que han estat patejant-se el districte cada dia des del febrer al desembre, també han actuat sobre aquestes qüestions, però haurem de continuar fent campanyes d'aquestes contínuament perquè malauradament no ens arriba, no, i continuem tenint molta brutícia i no és suficient, però vaja, que continuarem insistint. Amb el tema del Delícies haurem de parlar amb el restaurant, perquè evidentment el que marca l'ordenança és que, bueno, a part de que les terrasses s'han de col·locar en espais on sempre quedi la vorera accessible, no, i pugui passar la gent, i pugui passar qui tingui cadira de rodes, etc. A més d'això, no, doncs els propietaris de la terrassa són responsables de deixar net a l'espai, no, on posen la terrassa. Clar, potser si el paviment és especial perquè és antilliscant i queden taques al terra, això no és fàcil d'arreglar, però com a mínim diguem que no quedi brutícia per sobre, no? Això sí que és responsabilitat total de les persones que tenen aquesta activitat econòmica, i parlarem amb ells perquè això no ho poden deixar així. Sobre el que comentava la Encarna de Mühlberg, bueno, aquí hi ha diverses coses. Prenem nota del tema que deia, no? Que quan s'ajunta Mühlberg amb Carretera del Carmel hi ha problemes al costat del Delícies, perquè això no ho tenim detectat. Mirem què és el que està...
el que està passant en aquesta zona, no? Per si s'ha de millorar la, la seguretat. Evidentment, doncs, Mühlberg no és cap carrer peatonal, o sigui, el que hem fet és ampliar les voreres, no? Perquè, perquè, tingui, perquè la gent tingui més espai, però la resta és calçada. Ui, perdoneu, eh? Tenim un problema greu, no? Amb el turisme en aquesta ciutat i malauradament, no? Les bateries antiaèries doncs ja fa temps, no? Que se'ns omplen excessivament de turistes que provoquen incivisme, bueno, el que dius de que piquen els de que piquen el, els veïns per anar al lavabo, ja em sembla, bueno, lo último. Hi ha urinaris a la zona de les bateries i estan posats des de fa temps, però estan posats en un lloc poc visible. I ara el que farem és canviar-los, substituirem aquests urinaris per uns urinaris nous que estiguin en un lloc que es vegi més, al costat de la guingueta del, del MUBA, perquè sàpiguen que allà s'hi pot anar al lavabo. Però vaja, que qui vol fer pipi al carrer, doncs, ho continuarà fent, li posem lavabos o no li posem, però com a mínim nosaltres ho posarem difícil, no? Posarem els lavabos i... Sí. No, no, però estem, estem intentant, i potser algú més d'un s'ho mereix, però estem intentant, no, que l'incivisme que provoca el turisme, no, doncs no, no doni molèsties als, als veïns, com a mínim en el que és la nostra responsabilitat, no, fins on podem actuar, no, doncs, més neteja, més informadors. Allà a la zona de les bateries tenim informadors i tenim urbana pràcticament de forma permanent i amb horaris ampliats a l'estiu, però és una zona molt complicada, no, amb la qual cosa doncs, continuarem actuant. I bueno, el que deia l'Helena Martínez sobre el camí... Ah, vale, sí, que falten contenidors de reciclatge, és veritat. Això ens ho apuntem i que falten papereres de, del camí cap a dalt, doncs també, també ho mirem. Què passa que Mühlberg és un carrer complicat pel tema contenidors, perquè a més, o sigui, els de reciclatge tenen, o sigui, els camions i els contenidors tenen unes mides especials, no tenim clar si, si pot caber, però com a mínim ho mirem. I el que sí que mirem, no, és de posar més, més papereres de camí, de camí a les bateries. Bueno, en tot cas, el que comentava l'Helena Martínez del, del camí escolar és un espai on hem actuat, però prenem nota de les actuacions i el Pau us complementa de què està previst en aquesta zona. I merci per les aportacions. Vale, contesta el Pau i... Vale, jo per... Des de tan lluny és una mica difícil. Per afegir alguna cosa més, a les que comentava la, la, la regidora, disculpeu que he perdut els papers. El tema dels contenidors que sortia del, del Delícies, allà tenim tant els contenidors com el plafó municipal que hem de veure si podem reubicar-ho, perquè els contenidors fan que la vorera sigui extremadament estreta, i ja ens ho havíeu dit i ho estem mirant, i a més el, deu ser el plafó municipal més amagat de tota la ciutat. I el que estem intentant és buscar una ubicació tant per una cosa com per l'altra, el plafó perquè es vegi més i per tant la informació que donem tant l'Ajuntament com les entitats es vegi més, i els contenidors perquè realment la, la vorera queda molt, molt reduïda a la mínima expressió. A banda, com que ens ho havíeu traslladat per correu, i avui mateix t'he fet un correu, no sé si l'has vist, però... hem demanat que ens informin de la freqüència de neteja d'aquests contenidors per poder-vos-la dir i veure en base a la freqüència prevista si s'està complint o no, però en tot cas primer que ens donin la informació, i a més hem demanat una, que ho revisin perquè facin una neteja extra. Després, el tema de la, del final de Doctor Bové. Com dèieu, nosaltres vam mirar el tema de la vorera i realment, com que la finca és privada, no hi podem actuar, hem de contactar amb la propietat i veure si podem fer alguna cosa en aquell entorn, però el que sí que estem mirant és de posar el semàfor que veu demanar en el final de Bové Penyal.
Estem mirant de posar el semàfor per vianants, que això ens ho veu traslladat amb vosaltres com l'Associació de Veïns i Amics de la plaça Font d'en Fargues, i estem mirant de poder-lo posar a principis del 2018. Vale? Ja us direm com avança el tema de semaforització. No depèn només del districte, sinó que Mobilitat ha de dir la seva, i per tant hem d'acabar de veure si el posem o no i quan. Ja us informarem. No, no, jo crec que a principis del 2018 el podrem posar. El tema dels fitons, si de cas, com que és un tema com molt concret, després acabem de parlar ben bé a quina zona és i així, i mirarem amb serveis tècnics que ho revisin, i amb TMB també, per veure com ho podem fer perquè situacions com la que explicaves no es repeteixin i minimitzar aquests riscos. El tema de la parcel·la de Font de la Mulassa amb Doctor Bové, això va sortir fa unes setmanes al Consell de Barri de la Font d'en Fargues. Aquestes zones tan frontereres, aneu insistint als dos barris. Nosaltres tenim una persona al districte que és la tècnica de prevenció i seguretat, que entre moltes altres coses també porta el tema de les colònies de gats. Nosaltres li vam passar aquesta informació perquè em sembla que va ser just a l'anterior Consell de Barri ens ho veu dir, i en una passejada que vam fer per allà al voltant del Ferran Tallada també ens veu proposar de fer aquesta colònia de gats, i ho tenia ella per parlar amb l'entitat i veure si es podia concretar o no. En tot cas, com que ho veu dir al Consell de Barri de Font d'en Fargues, li vam dir que ens actualitzés. Jo ara no us sé dir com ha avançat, però sí que us puc dir que la persona referent del tema d'animals s'ho estava mirant. No sé, Tere, si tu saps alguna cosa més o no? Vale. Sí, ja us direm. Vale. I després, del tema del carrer Lorda, Fastenrat i Maredó del Coll, ho mirarem, perquè igual que l'Associació de Veïns ens va enviar la proposta de mirar de fer alguna cosa a Llobregós Lluís Maria Vidal, que també passava una mica el mateix, que és una vorera amb una inclinació molt alta i que quan plou patina, mirarem a veure si es pot fer alguna cosa també en aquest creuament que vostè deia. I després, el tema de l'habitatge dotacional, és veritat que nosaltres vam explicar que estava preparant-se, diguem, el poder fer un habitatge dotacional per gent gran en aquest solar que ara mateix és un aparcament precari. Això ara sembla que no s'està fent res, diguem, perquè el que s'està fent és el projecte. Abans de construir un edifici hi ha tota una feina tècnica de concretar aquest projecte tècnic, com a terra, diguem, l'edifici, com es concreta, alçades, volums, etc, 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 i això és el que s'està fent. A mesura que anem avançant amb aquest projecte, l'anirem explicant al barri, perquè realment creiem una oportunitat pel barri el fet de tenir un edifici destinat a habitatges per la gent gran i també amb els baixos destinats a un equipament públic pel barri. El tema de la parada de Josep Santgenís ho mirarem. Nosaltres amb els dos últims anys, entre el 2016 i el 2017, hem habilitat 300 places de moto a la calçada, precisament perquè no passin aquestes coses, no? Que les motos, en la mesura del possible, parquin a la calçada i no a la vorera, que la vorera ha de ser pels vianants. Més encara en barris com el Carmel, amb pendents que tot ho fan una mica més difícil, i amb algunes voreres que són molt estretes. I per tant, les voreres les hem de millorar, tenim un repte a millorar les voreres, però a més també hem d'intentar treure el màxim d'elements que no siguin indispensables. I per tant, mirarem la parada aquesta, a veure si es pot fer alguna plaça de motos per treure-les i que la parada de bus quedi transitable per les persones que pugeu i baixeu del bus. Parafrasejant a un savi del barri, haurem de buscar unes quantes quadres per a les burres. I després, és veritat, hi ha molt d'incivisme amb el reciclatge. De fet, l'any passat vam fer una campanya que va durar 6 mesos o 8 mesos, la bola? 6 mesos... Ai, sí, l'any passat no. Gairebé tot aquest any, disculpeu, han sigut 10 mesos, hi ha hagut aquest equip d'una empresa especialitzada, diguem, en com millorar la neteja, com conscienciar la ciutadania
perquè al final l'Ajuntament pot netejar més o menys, millor o pitjor, però els primers responsables som els veïns i veïnes de la ciutat, que si ho fem bé i som més nets, serà tot més senzill. Aquí es va fer una tasca, per exemple, una de les campanyes que vam fer va ser amb el tema dels gossos, una altra va ser amb l'abandonament de mobles, hi ha un dia fixat per baixar els mobles i hi ha gent que ho baixa tot quan li sembla, i una altra també era el correcte ús dels diferents contenidors. Aquí insistirem en aquesta tasca més pedagògica perquè la gent es conscienciï de la importància del reciclatge i de la importància de deixar la brossa dins dels contenidors i no al voltant. I jo em sembla que... Un segon. Ah, i quedava, és veritat, Salvador, disculpa, perquè abans has fet les preguntes i no hem respost. Aquí jo juraria que totes les intervencions, si no totes, la gran majoria que has fet, excepte santuaris, són del districte de Gràcia. Però benvinguts els presidents d'associacions de veïns de barris veïns al Consell del Carmel. Nosaltres en Plaça Gibraltar és un tema que estem mirant des del principi del mandat, perquè realment hi ha un malentès per començar amb la ubicació de les plaques, que això em sembla que ens ho va dir el company Xavi, que està aquí també. I per tant estem treballant amb el Pla de la Ciutat, que és el departament de l'Ajuntament que fa la guia de la ciutat, el mapa i canalitza l'espai públic, el dibuixa perquè el coneguem tots i totes, ben bé a intentar desfer el lío que tenim amb la plaça Gibraltar. En tot cas, els temes que comentaves ho comentarem amb Gràcia, amb qui també estem treballant tot el tema de les roques i del coll d'ampolla que es genera en aquest encreuament entre Ceuta, Santuaris, just al costat de la parròquia. Això ja ho estem treballant amb el districte veí per mirar de buscar una solució en aquest coll d'ampolla. I jo crec que ara ja sí. Sí, obrim un torn. Sí, obrim un segon torn. Un torn final, no? Intervencions. Qui... A veure. Però un segon, anem a fer un endreçat. Qui vulgui parlar, que aixequi la mà, com la Mercè, que ho ha fet ràpida i veloç, o el David, o... I aleshores obrim un torn, qui vulgui, si vostè vol parlar, aixequi la mà, si no... No, no, no és... No, no. Bueno, si quiere, eh? Vale. No, però va fer les mans i així ho fa encantat. Vale, podeu aixecar la mà i us demanaré els noms. Mercè. Com es diu? Asunción. El senyor? Ángel. David? Rosa. Aquí hi havia alguna mà, no? David i? Marc? Vinga, som-hi. Un segon. Mercè. Enhorabuena a todos los que tenéis aceras estrechas. Nosotros no tenemos aceras estrechas. Enhorabuena a todos los que tenéis mierda en los contenedores. Nosotros no tenemos contenedores. Enhorabuena los que tenéis cacas de perro, porque yo tengo cacas y el plástico que envuelve las cacas es delante de casa. Con lo cual patinamos y nos rompemos los brazos. Enhorabuena a los que patináis, raíz solo en las de rack. Porque nosotros patinamos por toda la montaña y tengo los dos brazos operados. Aquí Fernando, un día que vino a mi casa a visitarme, se cayó también la criatura. La creo. Patinaste, Fernando. Porque eres más joven, si tuvieras mi edad, te hubieras caído. Currado Verde, explica animadísima que ya es un currado verde. La veritat és que, com aquesta vegada, que hi sou vosaltres, me sento molt dur, la veritat. No havia vist mai tanta porqueria. On jo vi que és com un desastre.
O sigui, són los desheredados. En començant per l'escola de Fàtima, que està plena, malauradament, de desheredados, i seguint amb els altres. Les herbes se'ns mengen actualment. Arregleu lo dels aparcaments de Gran Vista, sisplau, quanto antes, perquè tots els de Gran Vista venen a casa i no podem sortir. És impossible. Us dono una idea. En comptes de fer... és igual, l'home marrutxat, de fer tanta cursa per la calle de Marsa-Rof i que em tenen que veure forçosament les merdes i patinar amb elles com jo vaig patinar, per què no feu una cosa? Aneu amb un lloc d'aquests que venen herbes, compreu una pila de pins, de roures, de petitons, i feu un diumenge de plantada d'arbres. I feu que tota la muntanya pelada quedi plantada, a veure si creixen, i traiem la boina de Barcelona. No estaria malament. Es posen a l'entrada una pala. Vinga, plantadeta d'arbre, queixadeta, i ala. I a veure si creixen i fem un corredor. No ho dic en broma, eh? I després, com que la meva casa està afectada i l'altra, i l'altra, i l'altra, i no sé quan ens enviaran a fer punyetes, necessito voluntaris perquè vinguin a ajudar-me a arreglar la fatxada. Qui et seguirà apuntant, que deixi su telèfon aquí. Porque ni me echan, ni estoy. Estoy como si hubiera dejado de pagar el gas y me quisiera suicidar. Con la cabeza en el horno me lo apagan y me quedo medio muerta. Hala, s'acabó. Moltes gràcies, Mercè. Ara hi havia l'Assumpción, aquí a segona fila. Yo quería decir algo sobre la gente de la Molasa, que llevo muchos años allí, pero han cerrado por la plaza. Y entre los parches que hay en el suelo, las aceras llenas de coches, pues no podemos pasar. Ni nos van a hacer... escaleras, los brazos parque, el parque que hay de niños está lleno de cagadas de perros y bueno, estaba afectado, ahora lo han dejado sin afectar y nunca hacen nada. No podan ni los árboles. ¿Por qué? Porque están los árboles que ya están cayendo hojas nada más que escalera. Y se podan cada 8 o 10 años porque dicen que no pueden ir a todo. Entonces son centenarios, pues no lo entiendo, que hay muchos árboles que yo veo en otras ciudades y veo en otros pueblos que están preciosos y estos nos tiran los que para arriba que ya no se ve nada desde las cabezas, por lo tanto todos los árboles. Y las aceras, bueno, un caso. ¿Eh? A ver si en ese trozo de paseo para entrar a la Molasa, en Plaza de la Molasa, las barandas que tenemos para bajar del 24, pues el día que nos pensamos agarraremos y pues queremos, porque están todas asociadas. Porque las pusieron, yo creo que nos han llegado a mirar. Y bueno, tenemos los gatos que están siempre comiendo y bebiendo por allí, que es ese sola que hay allí. Y bueno, pues agarradas barandas y hasta que nos pegamos, porque hay unas pendientes que no se pueden subir. A ver cómo nos arreglamos un poco. Una vez mucha propaganda de que iban a hacer esto, iban a hacer lo otro, pero no hay nada. Moltes gràcies. Hi havia l'Àngel just darrere. Sí, home, sí, no cal que s'aixequi. Soy Ángel. Eduard. Al decir que para marzo seguramente empezarán
la obra de 107 de la calle de Obregón. Junio. A mí. Yo había tenido con Marcos porque me dijeron, dice, para enero empezaron a tirar esto de aquí. Y yo esperaba enero, digo, ya para enero. En enero dijeron del año, de este año, principio de este año, que empezarían a destruir la entidad esta para hacerla de nuevo. Yo me dio tanta alegría que me fui. Pero ya llevo casi un año que se ha ido pasando y en este momento no lo he visto. Quiero creer en sus palabras. Intentaré decir que usted es una maravilla de persona, pero hasta que no lo vea, no lo sé qué. Soy tan escapado que es imposible. Digo, una asociación que empezamos con 10 personas y hoy en día, por gracia, lo que sea, son casi 400, y que no tengamos un espacio, aunque sea pequeño, para disfrutarlo, es grande. Aquí en el Carmelo, con tanta gente como hay, tanto personal como hay, y no podemos resolver el querer hacer bien a toda la parte del Carmelo, sencillamente. Y llevamos ya pues 10 años más, o 7 años, 8 años, yo se me olvidó la cuenta. Y lo que quería decirle es eso, que le agradezco lo menos que nos haya animado un poquito aquí delante de tanto público. Espero que sea bueno lo que usted dice. Muchas gracias. Moltes gràcies. Hi havia el David allà darrere. Hola, veig que ja s'ha comentat que hi ha alguns carrers que amb la pandèmia és impossible pels dies que plou, ja prefereixes passar per allà un lleig com cada tren. No sé si ficar unes tires antideslliçants o una cosa més senzilla, ells podrien apanyar el tema, perquè de veritat, si en 30 anys no he plantejat no passar per aquest carrer perquè em fotré una hòstia, no sé què fotrà la gent gran. I crec que, bueno, ficant una tira antideslliçant cada 15 centímetres pot ser una manera apanyada fins que no fos la reforma integral del carrer. Però hi ha un altre tema que es comenta molt, que esteu fent reformes pel Parkway, els tres turons, totes les zones verdes, tots els jardins, i la gent es queixa molt de les merdes dels gossos i tot aquest tema de la brutícia. Però hi ha un tema que porta vora uns 10 anys en aquest barri, tant al turó de la Rovira com a tots els voltants del Parkway, que sembla que aquí que ningú ha protestat, ningú li crea l'atenció i crec que diu bastant poc del barri, encara que tenint en compte que tenim sota associacions feixistes de la plaça Pastrana, no res sorprenent. És que tots els entorns, des de fa 10 anys, estan plens d'esvàstiques. Els arbres, és que ho graven els arbres, ho pinten a tot el mobiliari, han pintat el pont de Bulberg, allí el pont aquell, l'acaben de pintar. Dos dies per aquí torna a estar ple d'esvàstiques, de pintades de racistes, xenofòbiques, insults als de fora. Bueno, els de fora i els d'aquí, és que primer s'ha començat amb els de fora i després amb els d'aquí. Catalanofòbics, etnàtics, de tot tipus. I és que ho graven, si no, amb una navalla als arbres. És una persona que ho està fent per la nit. No podeu ficar una punyetera càmera i pillar aquest anormal, és que ja no es limita el mobiliari públic als arbres. És que es dedica a pintar les cases dels veïns que tenen alguna esperada o alguna senyera al balcó. Això què passa? Molesta la merda aquella terra, però no molesta això repugnant que hi ha pintat a les parets? Llavors, sisplau, feu algo. Si no fiqueu una càmera per mirar els que estan als gossos, que caguen per la nit, que és quan sobretot estan cagant i no ho recullen perquè pel dia els diem algo, fiqueu una càmera perquè hi ha aquest anormal o grup d'anormals que per la nit es dediquen a emplenar tot això de les bàsiques. I si els veïns no us preocupem que ho veiem, almenys tu ja us diré que els turistes que venen de la resta d'Europa sí que ho veuen i que no els semblem tercermundistes, els semblem de 1939. I crec que ja toca i prou. Que fot fàcil tot això al barri. Moltes gràcies, David. Hi havia la Rosa, però no sé si ha marxat. I l'altre David. Sí, sí, i després aquí... Sí, a veure, per al·lusió és la consellera, és la Marina Gros, no és que no m'ho va fer de conocer-la.
Hace 8 años, señora Elena, consellera, en el pleno del Ayuntamiento de Horta Guinardó, se lo digo porque cuando estábamos por EGM, se aprobó en el pleno municipal lo que es la reforma de la Rambla del Carmel con la participación ciudadana. Y ahora ustedes están planteando hacer lo mismo. Eso es lo que yo le estaba, lo que yo le intentaba decir. A lo mejor es que usted no me ha entendido bien. No me ha respondido sobre el tema del COP de Horta. ¿Ustedes por qué se llevaron lo que son las urgencias del barrio, se las llevaron a Horta? ¿Por qué? Esa es mi pregunta. ¿Han pensado en las personas mayores del barrio? ¿Cómo se desplaza una persona mayor de 80 años hasta arriba de la calle Campo Amor? Esa es mi pregunta. Antes lo teníamos en el barrio. Ahora ya lo tenemos casi en el barrio de Paitebrón. ¿Por qué? Eso es lo que no entiendo. Y también le quería comentar sobre el tema de las aceras, que los vecinos han hablado y tienen toda la razón. Las aceras son muy estrechas. Calle Conca de Tren, tenemos un póster de la luz en medio de la calle, no hace ni medio metro de la calle. ¿Cómo pasan? No pasan ni los carritos de las personas. ¿Usted ha visto Calle Conca de Tren, Elena? ¿Sí? ¿Se ha paseado? Usted coja un carrito e intente pasar por Calle Conca de Tren. Conca de Tren con Aurex, luego me lo cuenta, no puede pasar con el carrito. Y otra cosa, hay cosas más que preocupan más a los vecinos que el tema que este vecino ha dicho. Yo no lo defiendo, pero hay cosas que preocupan más a los vecinos. La sanidad, la educación. Sanidad y educación. Sanidad y educación. Disculpeu. Sanidad y educación. Disculpa. Usted está denunciado. Disculpa. Disculpa. Sí, yo a usted lo he denunciado por disculpa, amenazas. David. A cada veí es preocupa de la millora... No, pot, un segon. Cada... No, usted está denunciado ante la ante justicia David, por cada... David, sí. Usted es podries mantenir un moment el silenci? Cada veí es preocupa... M'he interrompido, Estava... Sí, pots fer cas a la mesa, que en aquest cas t'està demanant que callis un moment. Cada veí es preocupa del seu barri i manifesta aquí les millores que calen, les queixes que calen i... Cap altre veí és ningú per dir si una preocupació és millor o pitjor. Crec que, sisplau, no, és que no és una pregunta, t'estic dient que no interpel·lis a... Sisplau, podries mantenir un moment de silenci. Sí, jo l'escuto, però quiero que escuches usted también. Podries escoltar-me callat. Sí, yo quiero hablar, llevo 2 horas escuchando a ustedes y no me han dejado tampoco hablar mucho, es decir... Creo que las audiencias... Pots callar un moment, si us plau? Sí, sí. Gràcies. Aquí cada veí manifesta el que vol per millorar el seu barri. El veí ha dit una cosa que ell considera que és greu, que és que hi ha... Pots callar, si us plau, David Romero, per favor? Pots mantenir un moment de silenci? És que ja m'he cerrat la part de 18 anys i aún no m'he callat. No me van a callar. Sisplau, només et demanaré que plantegis totes les propostes o queixes que vulguis, però que no interpel·lis a altres veïns. És que no és així, això és el que vostè crea, senyor Pau. És que això és el que vostè crea. No me voy a callar, caballero, no me voy a callar. Acaba, sisplau. Gràcies. Quería comentar que en la plaza Pastrana los vecinos no son los fascistas. Los vecinos se quejan porque hay otros temas de preocupación y usted sabe cuáles son esos problemas. Disculpa, interpel·la a l'Ajuntament, no a l'altre veí. Interpel·la'ns a nosaltres. Aquí está la educación que tiene, me mandan un beso. Genial. Bueno, en fin, lo que quería decir, insisto, en el barrio del Carmen no hay nazis. Y en la plaza Pastrana no hay nazis. No hay nazis. ¿Vale? Es decir, me gustaría que no faltaran respeto a las ideologías y pensamientos de los vecinos del barrio. Porque yo los conozco y no son fascistas. Entonces les pido respeto. Porque usted opina de una manera y yo opino de otra. Y yo lo respeto. Espero que ustedes respeten a los demás. Es lo único que les pido. Porque eso es lo que pasó con Radio Horta Guinardó. Que como pensaba de una manera y los vecinos opinaban de una manera y otros opinaban de otra, al final lo cerraron. Ahora, el día 15 de enero, volvemos a ver. Y espero que ustedes, que son tan democráticos, nos dejen vivir. Eso lo veremos también. Nada más que decir que espero que limpien el barrio, que está muy sucio. Muchas gracias. El Marc, sisplau. Marc? Sí. Bueno, volvía, quería volver con el tema de mi queja, del tema de los perros, que yo ya
esto es un tema que no, como habéis dicho vosotros, es un tema que no es de muy difícil solución. No creo que sea de tan difícil solución, es una simple cuestión de voluntad. Lo que ocurre es que, claro, con el censo tan brutal que hay de perros, cualquiera mete mano ahí. Eso es lo que pasa. Pero es muy fácil que la Guardia Urbana realmente haga su trabajo. Lo que me parece que yo no he visto nunca un Guardia Urbana multando. ¡Nunca! Porque este problema de los perros viene de más de 10 años. Más de 10 años. ¿Cómo es posible que en 10 años no se haya hecho nada más que dejar que la gente cada vez tenga más perros? Porque ya no es un perro, es que hay que tener 3 y 4 por persona. O sea, es una simple cuestión. Oye, con que el camión del agua a presión pasara un poquito más de la cuenta, a lo mejor el problema ya no se veía tanto. Pero es que tampoco veo el agua a presión por el Carmelo. La veo por Gracia, la veo por los barrios, la veo por los barrios de alrededor, pero en el Carmelo, agua a presión por la acera, es que no la veo. Fíjate tú si es fácil acortar el problema. Es fácil. Más agua a presión en las aceras. Ya está. Sobre todo en verano. ¿Por qué? Porque, bueno, es que, de acuerdo que ya lo he dicho antes, tenemos muchísimos problemas. Pero, hombre, que no podamos salir a la calle porque huele a meado, huele a pis. Cuando hace calor, el Carmelo huele a pis. Eso ya es lo último, coño. Es que es lo último. Es muy fácil la solución. O que la Guardia Urbana haga su trabajo. Claro, ahí tenéis otro marronazo. Tenéis otro marronazo. Porque ya vemos cómo están las policías municipales en España. Pero si no podéis meter mano por ahí, pues ¿cómo meter más agua a presión? Los camioncitos estos que van con el agua a presión por las aceras, ¿eh? Una vez a la semana. Una vez a la semana. No creo que sea pedir tanto, ¿eh? Una vez a la semana. Gracias. A tu. Bé, doncs era l'última de les paraules demanades. Mercè, tens raó, que és una zona que l'Ajuntament ha abandonat durant massa temps i que tenim el repte d'afrontar la millora d'aquest entorn de Marsan Rof. Sé que saps que estem mirant com afrontar-ho, ja vam fer petites millores de mobilitat per mirar de ajustar-ho i ara estem amb el repte més gran, que és el de les afectacions, com podem agilitzar-les perquè no visqueu amb aquesta incertesa que ens has relatat durant 2 anys i que tens tota la raó, que és injusta aquesta situació. Per tant, espero, diguem, que tindrem ocasió, la buscarem si no la tenim, de treballar-ho. I ja ho saps, que estem... Sí, l'Eduard s'ho sap tot. El tema de plantar arbres a la muntanya pelada li hauríem de canviar el nom. No sé si arrelaran, si està pelada igual és per alguna cosa. De tota manera, nosaltres com a Ajuntament hem fet en alguns espais com Font del Gos o en el propi Parc del Guinardó, amb entitats que han impulsat plantades, nosaltres hem donat un cop de mà amb material, amb sacs, amb tot això. Per tant, podem mirar d'impulsar-ho amb la gent del Ferran Tallada que s'apunten en Bombardeo, amb tot un seguit d'entitats que segur que estaran disposats a mirar com podem millorar aquell entorn. No sé si plantant, però com a mínim podem fer una batuda de neteja veïnal i municipal o alguna cosa. Això ho hem fet en alguns llocs i ha funcionat bé. Font de la Mulassa és un tema que va sortint, em sembla que les veïnes estan allà. Font de la Mulassa està previst, dins de quan es va fer la modificació del Pla General Metropolità, una de les zones que quedaven afectades per millorar era aquell entorn, però és cert que aquella modificació no s'ha portat endavant. Nosaltres el que estem fent és actualitzar aquesta modificació del PGM que es va fer el 2010 i que en principi estava previst que estigués tot fet a finals del 2018, d'aquí un any. Això no passarà,
perquè és impossible, i per tant el que estem fent és mirar com actualitzem, com prioritzem. Abans sortia també Doctor Bové, el carrer Passarell, Font de la Mulassa, o Passatge Sigüenza, o alguns entorns que són especialment necessària aquesta intervenció. En tot cas, coses més petites com lo de podar els arbres o així sí que ho podem mirar, i ho passarem a Parcs i Jardins, igual que lo de la neteja dels jocs infantils. Àngel, no és marzo, és junio, que després ens enduem xascos. De tota manera... No, junio. Bueno, pues ahora junio. Y seguro que las entidades estaréis encima para que no sea julio, que será junio. Hem fet un procés amb les entitats que sou qui coneixeu al barri per mirar quines necessitats teniu, i esperem que aquest espai pugui solucionar una mancança que entitats com la vostra teníeu. Entitats com la seva, no és l'única, la vostra, i un munt d'entitats que falten locals, el Macarenco, hi ha tot un seguit d'entitats que han participat. El tema de les millores puntuals al carrer amb fort pendent, podem mirar de fer una revisar amb serveis tècnics, a veure si podem posar alguna tira, com deies, alguna barana, algun element que ajudi. De tota manera, sí que és cert que carrers com Conca de Tremp sempre seran molt, molt difícils per la inclinació que tenen, però com a mínim sí que mirar de minimitzar aquests riscos quan plou, o augmentar el confort quan caminem. L'altre tema que treies, jo crec que és molt important que ho remarquem, la ciutat no es pot permetre tenir brutícia de les caques de gos i tampoc brutícia nazi a l'espai públic, i per tant sempre l'Ajuntament, sempre que té constància de pintades nazis, i fa 10 dies hi va haver pintades nazis en una llibreria al barri d'Horta, l'Ajuntament vam actuar de seguida, vam anar a parlar amb els dos botiguers marcats amb esvàstiques a la seva botiga pel fet de fer vaga, cosa que és un dret de totes les persones, i per tant això no es pot permetre en una ciutat com Barcelona, que crec que és i ha de seguir sent referent de drets, i precisament això no hi pot tenir cabuda. Per tant, si hi ha zones amb les que sabeu concretament que hi ha pintades, si ara ens ho dius, mirarem d'actuar-hi, perquè això no es pot permetre. No sé quina és la contraparte del nazismo, però el nazismo el nazisme no és no té una contrapart. El nazisme és l'odi cap al diferent, i això en una ciutat com Barcelona, que s'enorgulleix de tenir gent tan diferent, això no hi té cabuda. El que sí que té cabuda és la diferència ideològica, que ha de seguir existint. Estelades, gent que pensi que hem de seguir sent Espanya, tot això ha d'acabar a la ciutat. El que no té cabuda és l'esvàstica, que és un símbol d'odi, i això no té cabuda en aquesta ciutat ni en aquest districte. Després hi havia els temes del... Disculpeu. No. Jo de veritat que no entenc el... No. El que, és que no entenc el debat. És a dir, jo em veig que es queixa del nazisme, no entenc aquest debat a què porta. El nazisme no té lloc en aquesta ciutat i nosaltres l'esborrarem. Sí, l'estelada és llibertat d'opinió. Nosaltres, de tota manera, dale con la ràdio. Què tindrà que veure l'esvàstica con la ràdio, con l'estelada? No, si lo trist és que no tots els de la sala ho compartim, que el nazisme és reprovable. De tota manera, hi ha respost, ara al final ens passeu les adreces i actuarem com no pot ser d'una altra manera. El tema del CAP i el CUAP es va moure perquè no hi cabien en l'edifici actual, i per tant es va haver de buscar una altra ubicació, i de tota manera això no ha sigut ni en l'últim, no ha sigut en el mandat actual.
Sí que volem treballar amb salut una millora dels serveis que hi ha en l'actual CAP d'Horta, que ha quedat petit. El CAP d'Horta és un sol edifici, però dins hi ha dues zones sanitàries i per tant haurem de millorar els serveis que dona. I després, el que comentaves, Marc, és veritat, tenim un problema amb el civisme dels amos de gossos i és cert que l'actuació que fa l'Ajuntament és insuficient. De tota manera, sí que deixa'm dir-te, la Guàrdia Urbana fa moltes tasques i una de les que fa és campanyes de vigilància amb el tema dels gossos. La Guàrdia Urbana, a banda de tota l'acció que fa regularment, que és un munt de feina, fa campanyes temàtiques on aborda problemàtiques diferents de la ciutat. Fa, em sembla, dues setmanes, tres setmanes, una de les campanyes que es van impulsar a nivell de ciutat era precisament la vigilància més intensiva dels gossos, els gossos perillosos, la tinença cívica d'animals, el no abandonament de caques i així. Òbviament, això no et treu la raó de que és insuficient i de que hem de redoblar aquests esforços. Nosaltres, l'Ajuntament el que està fent és adaptar la ciutat a la tinença cívica d'animals. El que tampoc pot ser és que la ciutat permeti tenir gossos però no es doti d'espais on poder passejar els gossos o no habiliti espais perquè el gos corri, jugui, begui aigua. Tot això s'està posant ara al dia, estem fent obres en diferents espais per habilitar aquests espais pels gossos. Hi ha una moratòria de la normativa actual que es va fer el 2014, del mandat anterior, i el que s'està treballant és perquè a la propera primavera, el primer quatrimestre de l'any, la ciutat estigui preparada per acollir els gossos i s'acabi aquesta moratòria, per tant l'Ajuntament serà més estricte amb el compliment d'aquesta normativa que realment ara no està ben quadrada la convivència entre persones que tenen gos i la resta dels habitants de la ciutat. Barcelona és una ciutat petita on vivim molta gent i per tant la convivència és més fàcil que xoquem els uns amb els altres i és aquí on haurem de fer una tasca pedagògica i de civisme entre uns i altres. I després el tema de males olors o millor neteja. Aquí normalment l'actuació de neteja, igual que sortia abans el tema dels contenidors a Mulberg, normalment és per un tema d'amplada de carrers, de capacitat de maniobrar. De tota manera, com que ara no et sé respondre si realment es fa aquest baldeig amb aigua dels carrers o no, jo el que et diria és que ho mirarem i no sé si has entrat alguna pregunta per escrit, si tenim el teu contacte, em sembla que sí. Si de cas et farem la resposta per correu explicant-te en quin carrer es neteja amb aigua, amb quins no i amb quina freqüència, perquè jo ara no t'ho sé dir. I de tota manera traslladarem a neteja aquesta necessitat de que estigui el barri més net en general. Aquí tenim un enemic claríssim, que és que a Barcelona cada dia plou menys i com menys plou més bruta està la ciutat. I per molt que reguem els carrers, la capacitat que hi ha fictícia artificial de netejar i de regar els carrers és impossible d'arribar al que necessitaria amb pluja. Això sobretot els estius fa que repuntin les olors, que repuntin la brutícia del carrer, però bueno, és difícil però haurem d'actuar-hi. I em sembla que no hi havia res més. Jo us diria que moltes gràcies per venir, que moltes gràcies per participar. Sí, home, i tant. El Frank em demana la paraula i abans de tancar. Des de la comissió de seguimiento os doy las gracias por estar aquí, los que os habéis ido también. Comentaros que por respeto a todos los vecinos que están aquí, todas las personas que hacen renuncias personales por dedicar su tiempo libre a la mejora de este barrio, vamos a seguir luchando por un Carmelo o por un Carmel, como queráis, del siglo XXI, del siglo XXI. Y no nos vamos a cansar hasta aburrir a aquellos que vienen a estos espacios de participación con otros objetivos o que quieren volver atrás a un Carmelo que ya no existe por mucho que les duela. No nos vamos a cansar. Aquí venimos a trabajar, a trabajar. Y desde la Comisión de Seguimiento, insisto, vamos a priorizar esto. Y no nos vamos a cansar para aburrirlos y que finalmente consigamos lo que nos merecemos, que es un Carmelo, como digo, del siglo XXI. Gracias.
Moltes gràcies, Frank, moltes gràcies a la resta i sobretot això, seguim treballant per un millor Carmel, mostra com ha estat sempre de mestissatge cultural, com no pot ser d'altra manera. Moltes gràcies, bona nit.